Bon dia a tothom. Donem inici a la Comissió d'Agricultura, Ramaderia, Pesca, Alimentació i Medi Natural. Avui per tractar de compareixences sobre la proposició, totes elles sobre la proposició de llei de modificació de l'article 6è del text refós de la Llei de Protecció dels Animals, aprovat per Decret Legislatiu 2/2008. Per tant, obrim el primer punt, que estaríem parlant de la compareixença. Ho faríem tots junts, que vagin parlant. Un darrere o l'altre, després. Què passa aquí? Veig que són... Sí, són aquests tres entitats. Són aquests tres. Val. Faríem un primer bloc de tres compareixences, en què compareixerien primer el senyor Genís Matabós, director del Festival Internacional del Circ Ciutat de Figueres, la segona el senyor Joan Ramon Graell, president de l'Associació de Professionals del Circ, i la tercera, en Blai Mateu Trias, en representació de la companyia Baró Devil o Devil Circ. Per tant, per un temps aproximat d'uns 10 minuts, cada un, passaríem la paraula al senyor Genís Matabosc. Hola, bon dia. El circ nasqué a Londres a finals del segle XVIII per a glorificar i enaltir el cavall. D'aquí que la pròpia configuració de l'espai del circ, la pista, el cercle on transcorre l'espectacle circense, neix per acompassar el trot, el galop del cavall, gènesis del circ. El circ es desenvolupa, doncs, des dels seus inicis amb animals. Com vostès saben, a finals d'octubre de l'any passat, la premsa va fer ressò de la sol·licitud, entrada a registre per diputats de 5 grups del Parlament, per a la prohibició de l'ús i subratllo ús d'animals en els circs a Catalunya. El mateix text ja és capciós. En el circ, els animals no s'usen i actuen. S'usen en els escorxadors, en els laboratoris i en els vedats de caça, però és clar que aquests es cuiden bé de no mostrar el veritable patiment animal, el seu viacrucis diari cap a la mort. La proposta de llei que avui tractem pretén amputar al circ una de les seves parts integrants i reservar la doma per a hípiques, zoos, parcs temàtics, competicions esportives, clubs de polo i centres d'agility. Per a aquells que no coneguin l'agility, és l'ensinistrament de gossos. Sense anar més lluny, ara fa un any, els dies que es promogué la prohibició, el Circ Reluy, amb un número de gossos artistes en el seu programa, actuava al costat de la Fira de Mostres de Girona, on la seva zona destinada a les mascotes es celebraven diàriament i com cada any una demostració d'agility. Si la prohibició prosperés, ens trobaríem amb la incoherència que en els anys futurs el públic gironí podria veure els gossos a la fira, però no al circ. Valgui aquest exemple per a mostrar la incoherència de la prohibició que vostès pretenen i que no és una solució a cap problemàtica. Cal prohibir la presència dels animals artistes en els circs, o bé el que cal, com succeeix en tots els països nord i centreeuropeus, és madurar unes regulacions ja existents que garanteixin encara més el benestar dels animals en tots els àmbits de l'ensinistrament, que són múltiples i variats a Catalunya. Permetin-me enumerar-me uns quants. Les guàrdies urbanes muntades, o sigui, a cavall, com les de Barcelona o Reus, els espectacles de foques i dofins de zoos i parcs aquàtics com Marineland o Aqualeón, els espectacles equestres medievals tant de fires com del castell de Valltordera, els espectacles de cacatues i papagais de PortAventura i de tants hotels de la nostra costa, l'aparició de coloms i altres aus en els espectacles de màgia, les demostracions canines anomenades agility o dancing dogs, cada vegada més populars, les variades competicions esportives a cavall, doma, concurs de salt, polo, carreres, algunes d'elles fins i tot de categoria olímpica. I passo de llarg, senyors d'Esquerra Republicana de Catalunya, per no ser sinistrament, correbous i toros embolats. Per concloure amb l'anterior llistat, no existiu, deixin formular-los una pregunta. La prohibició dels animals al circ suposaria que Televisió de Catalunya rebutjaria l'emissió de qualsevol pel·lícula o espot publicitari protagonitzat per animals ensinistrats? Permetin-me que ho dubti. Queda clar que cal un gest de coherència i tractar de forma general el tema de l'ensinistrament i no com a exclusivitat del circ. I si no es fa així, serà ben lícit que ens interroguem sobre quina és la mà negra que persegueix el circ amb animals, quins interessos econòmics la mou, què fa que pretenguin amputar el circ del seu creador, el cavall, però no succeeixi així a les hípiques, fires del cavall o clubs de polo, qui insisteix en el binomi circ-maltracte animal que tant estigmatitza el nostre sector, criminalitzant-lo i atacant la seva imatge i honorabilitat. El dany que les associacions pretesament ecologistes ja han fet al circ és del tot irreversible. Prohibir, senyors parlamentaris, és el camí fàcil, ràpid i barat, però no el que ens fa avançar com a societat.
Trencar els lligams ancestrals entre l'home i l'animal no ens converteix en més avançats. Si les regulacions, com per exemple la francesa, i que els porto aquí, és fruit d'un estudi i d'un treball sobre aquestes regulacions de benestar animal, són sobre les que volem avançar. I fixin-se una cosa, en els paraïsos on el circ està prohibit amb els seus animals artistes, són països culturalment menys avançats que els nostres, i no succeeix així en els països nord-europeus i en els països centre-europeus. Per a combatre la violència de gènere, prohibirien vostès els matrimonis o les parelles de fet? Doncs igual d'absurda sembla la seva proposta a ulls del sector professional. Cal castigar els casos puntuals en cas d'existir, evidentment, de maltracte, no només en el circ, en tots els àmbits, i avançar en el buscar i avançar en el benestar d'uns animals, la major part d'ells, en el cas del circ, nascuts en el propi circ, o sigui, en un àmbit prou convenient com per a permetre quelcom pels veterinaris tan complexa com la reproducció en captiveri d'espècies exòtiques. Deixin posar-los un exemple. A la segona edició del Festival Internacional del Circ, Ciutat de Figueres, que congrega cada any uns 30.000 espectadors i tinc el goig de poder dirigir, col·lectius ecologistes varen atacar l'esdeveniment per presentar una exhibició de volteig equestre, disciplina esportiva, arribant fins i tot a coses tan desagradables com enviar cartes intimidatòries i coaccionant els nostres espònsors i col·laboradors. Però no feren cap atac al torneig medieval a cavall festejat setmanes després a la Rambla de la nostra mateixa ciutat. Sembla ser, doncs, que un genet a l'aire lliure és exemplar com ho és en un pavelló esportiu. No oblidem que la doma equestre és disciplina olímpica, però dins la pista circense i sota vela es converteix, per art de màgia, en maltractador. D'aplicar la seva il·lògica prohibició, probablement arribaríem al màxim nivell d'incoherència quan els nostres ajuntaments contractessin, com de fet ja han fet, els grans espectacles internacionals de doma equestre sota vela, com el francès Zingaro Bartabàs o el canadenc Cavalia, però al presentar-se amb el nom de teatre hípic, que això no suposés cap il·legalitat. Malgrat el que pretenen fer... Malgrat el que pretenen fer pensar els animalistes, els animals de circ no estan fora la llei. A Catalunya el seu benestar està perfectament regulat per normatives europees, estatals i catalanes i controlat ciutat a ciutat pels agents mediambientals dels Mossos i pels veterinaris de la pròpia Generalitat. Essent així, quina és aquesta paradoxa de la promoció d'una prohibició al·legant maltracte i tortura? El propi govern, a través dels mecanismes de control i professionals de les àrees dels serveis veterinaris, de les oficines comarcals del Departament d'Agricultura i Ramaderia, sap perfectament que aquestes situacions no es produeixen en els circs a casa nostra. Han preguntat vostès als professionals veterinaris i Mossos encarregats de visitar els circs a cada ciutat? I si no és així, vol dir que en el moment de promoure la prohibició no només han només i menystingut els veritables professionals i, per tant, entesos en ensinistrament, la gent de circ, sinó fins i tot els seus propis veterinaris? O sigui, que només s'han mogut per l'opinió interessada d'un lobby que s'autodefineix com a tal i que, cansats del seu fonamentalisme, vull aprofitar aquesta oportunitat d'avui per a fer pública, d'una vegada i per totes, les seves més que discutibles formes d'actuar. Les constants campanyes d'espam als correus de polítics o periodistes en una cursa per seduir l'opinió pública on tot sembla que s'hi valgui. L'estructuració en organitzacions de dubtós finançament. El xantatge recurrent que exerceixen a través dels seus partits polítics, en aquest cas a Catalunya Iniciativa, Catalunya Els Verds, perquè els municipis on tenen presència prohibeixin el circ amb animals. Fruit d'aquesta moneda de canvi, centenars d'equip de govern han prohibit els animals en circs, no per convicció, sinó perquè era la condició per a comptar amb el vot favorable d'una part de l'oposició en aspectes ben diversos i ben lluny als temes de cultura i de circ. L'ús d'un llenguatge capciós en els seus comunicats i proclames on emprenen paraules com crueltat, violència, maltracte, en lloc de complicitat, respecte, estímul o recompensa positiva. La manipulació de dades presentant llistats de ciutats o països estrangers on afirmen que la prohibició existeix sense que així sigui. L'atac als sectors més febles econòmicament i menys estructurats com el circ, on promouen la prohibició, i en paral·lel la negociació d'aquests lobbies amb sectors com el comerç de carn o la venda d'animals com a mascota. La difusió de vídeos de maltracte animal manipulats, ja sigui perquè infiltren falsos cuidadors, en subornen d'altres o els presenten com a 100 vídeos de circ quan estan gravats en altres espais. En aquest sentit, Libera ha silenciat la sentència que el passat mes de maig obligà un col·lectiu d'associacions animalistes a indemnitzar amb gairebé 16 milions de dòlars el llegendari circ Ringling Bros amb Barnum Bailey dels Estats Units pels actats a la seva imatge i difamacions. Arran del cas es destapà que el lobby animalista havia pagat 190.000 dòlars a un cuidador perquè maltractés els animals del circ, tot enregistrant-los.
Considereu ben lícit, arribats aquí, preguntar-nos avui, considerant el cost dels seus locals, campanyes i personal en nòmina, qui finança realment els col·lectius com Libera, coordinats, per exemple, en aquest cas, des d'una fundació amb seu a Suïssa? Quins són els seus veritables interessos? Si existeixen primes, fins i tot, per a cada país on aconsegueixen la prohibició? I per què actuen tant de manera d'un desconeixement tan important sobre el tema del circ i el benestar dels seus animals? Mirin, de la reunió mantinguda el passat 8 de setembre entre el cap visible del lobby Libera, l'argentí Leonardo Anselmi, i representants del circ a Catalunya, em quedo amb dos aspectes importants. Un, l'afirmació d'Anselmi que l'ensinistrament no té per què anar lligat a la crueltat. I dos, l'oferta, obertament, i aquí hi ha testimonis companys meus que estaven amb mi a la reunió, que si el circ català cedia la prohibició, ells, Libera, ens ajudarien a que el nostre sector veiés ampliades les seves subvencions. Crec que és suficient per il·lustrar la seva discutible manera d'actuar. Com veuen, per coherència, per realitat, pels fets, per l'opinió experta, crec personalment, senyors parlamentaris, que el seu company en aquesta prohibició no ha estat el correcte, l'adequat. De ben segur que el temps i les respostes a les preguntes formulades ho aclariran, sens dubte. Vaig acabant. És molt probable que aquestes declaracions en comportin pressions de tota mena, com això ha succeït en d'altres col·legues, experts i historiadors del circ d'altres països, on, com jo avui, han defensat en els seus parlaments respectius la presència dels animals en el circ. Però algú havia de desemmascarar l'entrellat, posar llum sobre aquest tema i parlar-ne, per fi, amb claredat. Estem cansats que el circ de vela en ruta, l'espectacle més popular, més democràtic, sigui el proscrit de les arts escèniques i de la imposada cultura postmoderna. La ignorància és atrevida i són aquestes les contradiccions d'una societat hipòcrita moguda pels interessos econòmics, que se sent poderosa davant els fràgils i amb els seus silencis es fa còmplice dels interessos dels poderosos. Paradoxa aquesta d'un món que estúpidament creu que evoluciona i avança. I si no, i finalment, vegin com el polític, el senyor Portabella, que a Barcelona signà la prohibició dels animals salvatges en circ, ho feu en el mateix moment que presidia un zoològic on hi havia demostracions d'ensinistrament, no només de dofins, sinó també de foques, i en una ciutat on es seguien realitzant curses de braus. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Matabosc. Passaria la paraula al senyor Joan Ramon Graell, president de l'Associació de Professionals del Circ. Bon dia, gràcies. L'Associació de Professionals del Circ de Catalunya està absolutament i rotundament en contra del maltracte animal. I considerem, de fet, que si hi ha maltracte, no hi ha circ. En referència, però, a la reforma de llei que estem tractant avui, hem de dir que hi estem en contra. Les raons són vàries, igual que vàries són les sensibilitats ètiques dels socis respecte al tracte amb animals. Tenim socis que estan d'acord amb l'ús d'animals, amb l'ús d'animals en tota l'activitat humana. Tenim socis que ho troben una opció. I tenim socis que estan en contra de qualsevol explotació animal, ja sigui per la indústria alimentària, cosmètica, científica, turística, moda, complements, ni per qualsevol expressió cultural. Per tant, trobem que som un reflexe també de la societat. En aquest reflexe i en aquest equilibri estem completament d'acord en alguns punts, com que s'ha de jutjar els individus i no els col·lectius, i s'ha de mantenir la presumpció d'innocència. No es pot prohibir un art, un llenguatge o una llengua. Un art no pot ser delicte. Un delicte ha de ser un fet, i un art no pressuposa cap fet. Es pot fer circ sense transport en males condicions i es pot fer circ sense tots i cada un dels fets que es pressuposen en el text que acompanya la reforma. Prova d'això són els espectacles que hem pogut veure aquests últims anys, de dansa, de teatre i de circ, amb accions semblants de cavalls, gossos i gallines. I llavors, a partir d'ara, només els de circ estaran prohibits i els altres no. És igual si el Brogi agafa un cavall, creua l'escena, i si ho fa el Blai Mateu fan exactament el mateix, un està prohibit i l'altre no. No té cap mena de sentit. I prova de que ho podem fer bé són els espectacles dels nostres socis, ja sigui
Yvonne Cluclin, el Josep Miret, conegut com Fakir Kirman, Escarlata al Circus, el Blai Mateu o l'Animal Religion. Deixeu-me que us citi el periodista Jordi Bordes del diari Avui sobre l'espectacle Chicken Leg que es va fer a Fira Targa. L'estimació amb els animals és inqüestionable. Els acaronen, tot llegint-los un llibre. Els alimenten, els amanyaguen, juguen amb ells amb la mànega d'aigua. Això és el que està dient els periodistes culturals sobre el tracte d'animals al circ ara mateix. Una altra prova d'aquest absurd és que des de que va passar la normativa a Barcelona s'han continuat veient animals salvatges en desfilats de moda o rodant anuncis a Barcelona mateix. És absurd. Per tant, creiem que no estem protegint els animals, sinó que estem criminalitzant un art. Si veiem la web de Libera, hi ha moltes reclamacions. Per què de totes les reclamacions legislem precisament sobre la de circ? No és ni per l'abast, ja que l'abast és quasi bé nul. El 70% de la població de Catalunya ja té prohibida veure animals salvatges i els animals domèstics simplement el que hauran de fer és canviar de nom. Diran que no fan circ i ja està. Tampoc és impacte ecològic, és nul en comparació amb altres indústries. O, per exemple, els gats. Que molta gent tingui gats amenaça algunes espècies d'ocells. Però, clar, això políticament no els hi podem dir a tothom que acabi amb els seus gats. És molt més fàcil atacar un art minoritari. L'únic perjudicat és el circ com a art, el circ com a llenguatge. I ens sap greu que el nostre Parlament sigui tan poc sensible als llenguatges minoritaris. Ja només queda pensar que es legisla sobre el circ seguint el poc respecte que es té a la cultura i especialment al circ. Un maltracte que el circ no es mereix. Els animals en el circ són una minoria dins la família que formen cada una de les disciplines de circ. És aquest caràcter especial que fa el circ un espectacle preciós. Preciós. Com demostrem que és preciós? Doncs econòmicament ho demostra el fet que ja fa uns 100 anys que les empreses més riques del món en arts en viu són circs. I que l'equipament escènic abans del BTM més gran de Barcelona era el Circ Olímpia. La preciositat, com la demostrem? En cohesió social i cooperació a través de milers d'iniciatives arreu del món que aprofiten la transversalitat i l'accessibilitat del circ. Aquí n'hi ha moltes. Pallars sense fronteres, Pallapupes, Cronopis, Fundació Idees, Tub d'Assaig, Ateneu Popular de Nou Barris i moltes i moltes i moltes més. Podríem dir que cada artista és una persona que lluita per la cohesió social. I com no, és preciós per la nostra excel·lència cultural i artística i de gestió que demostrem cada dia els artistes de circ amb gires, festivals i premis internacionals, recolzats per un sector cada cop més consolidat, amb equipaments molt ben administrats en relació a cada cop menys recursos de les administracions públiques. Aquesta preciositat és poc recolzada a nivell de les institucions. Ja s'han impulsat dos plans integrals del circ des del 2008 i no s'han complert d'una manera acceptable. Més enllà de la situació actual, el circ del 2008 al 2012 ha patit una retallada d'un 60%, que és aproximadament el doble que la del Departament de Cultura en si. Ens hauria agradat molt estar aquí per impulsar lleis, sí, per igualar la formació, de la qual no tenim dret a tenir una formació superior, el circuit, la comunicació, la producció o el marc legal del circ, i el pressupost ridícul que rebem en comparació amb les altres arts. En canvi, estem aquí per una prohibició. Llàstima. No podem deixar anar l'oportunitat per fer una crida a que els partits lluitin per la dignificació de l'artista professional. Els artistes són metges, no malalts. Són mestres i no alumnes. A qui se li acudiria oferir feina a hospitals a metges sense cobrar? Els artistes s'està fent ara. Des de l'associació estem oberts a parlar amb tots vosaltres i us demanem que no oblideu la cultura a les vostres polítiques, ja que és fonamental per qualsevol futur possible. A part d'això, que és el que he escrit, voldria fer dues reflexions. No és perquè he escoltat les reflexions que es fa des de Libera i intentaria
contrarrestar-les. No es pot provar, no es pot garantir que una regulació es compleixi. Però és que no es pot garantir cap regulació ni cap llei. Les lleis, no pel fet de ser fetes, es compleixen. El que s'ha de regular i regular com s'han de fer complir. I l'altre és que igual que no es pot pressuposar una mala praxis, o sigui, no es pot pressuposar que pel fet de ser circ hem de fer malament les coses, hem après últimament que no podem pressuposar que pel fet d'estar en un col·lectiu fem bé les coses. Últimament s'han vist droga a vaixells militars o corrupció política. Mai diríem que els polítics podrien ser corruptes. Però clar, si no els vigilem, potser ho són. Per tant, és important tenir gens que vigilin el tracte amb els animals. I jo, si ara mateix volgués maltractar animals, el que faria és formar un santuari perquè ningú em vigilaria. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies, senyor Graell. Passo la paraula al senyor Blai Mateu Trias, en representació de la companyia Baró Devil Circ. Hola, bon dia. Bueno, primer dir que és un honor de poder estar aquí, de ser cridat, i això, que parlo en representació de la companyia Baró de Bel, que dirigim jo mateix i la Camille de Courtier. Estem d'acord en la importància de la qüestió del benestar dels animals en la nostra societat, ja que la qüestió de l'espai que els donem i les condicions de vida que els oferim són qüestions i preocupacions que tenim a diari. Vivim amb els animals amb els que treballem. La nostra visió artística s'inspira d'aquest dia a dia al seu costat. El que fan a l'escenari és fruit de la seva personalitat, de les seves infinitats, de les nostres, amb ells, amb els altres, de la relació que establim entre cadascun d'ell i cadascun de nosaltres. La disponibilitat dels animals i de l'home varia segons el temps, l'energia, l'estat d'ànim, el temps de vida de tot o només de l'instant. És un diàleg que s'ha d'alimentar. Exigeix als homes i als animals que es coneguin mútuament, perquè cada intercanvi ha d'estar basat en la confiança i el respecte de l'altre. Tenim pocs animals, perquè la nostra manera de fer necessita una atenció i una cura que requereix un compromís continu i individualitzat. Descartem, evidentment, qualsevol procés de massificació, de zoo o de casa de feres. Aquesta experiència que és la nostra ens permet dir que en aquest context és possible trobar un equilibri. En els nostres espectacles, els cavalls i els ocells estan lliures, és a dir, entren i surten sols de l'espai escènic. Sempre que intervenen hi ha una part d'improvisació, perquè no utilitzem cap mètode que tindria com a objectiu mecanitzar els animals i fer-los exercicis com a autòmates. Més aviat busquem crear amb ells un llenguatge comú per comunicar-se a l'escenari a través del cos i la veu. Això demana als animals d'adaptar-se a nosaltres, tant com ens demana a nosaltres adaptar-nos amb ells, per permetre una relació que respecta cada ésser. Respectar significa per nosaltres saber on són els límits físics i mentals de l'animal. És a dir, que l'animal ha d'estar disposat a treballar i a participar físicament. Respectar implica que la noció d'esforç estigui lligada a la noció de joc. Als animals els agrada jugar, com a nosaltres, però per això han d'estar relaxats i amb confiança. El joc consisteix en regles, és a dir, que els animals s'eduquen, aprenen a aprendre, aprenen a fer un esforç, a estar sans, a tenir una musculatura que els protegeixi de les lesions, de l'envelliment. En efecte, els entrenem. Aquest entrenament també representa per a ells un medi per canalitzar l'excés d'energia i els permet estar en un bon estat d'ànim. Per als animals, el físic és la supervivència. Per estar bé psicològicament, han d'estar bé del cos. I perquè els animals se sentin a gust a l'escenari, han d'estar bé del cap, del cos. És per això que dediquem un temps considerable a satisfer aquesta necessitat de cada dia. Dins de la companyia, els professionals que s'encarreguen dels animals són gent apassionada, competent i graduada. Ser competent vol dir que tenen coneixement sobre el comportament, les necessitats de cada animal, però també significa qüestionar-se, estar observant en tot moment, evitant certeses. Perquè els animals de la companyia ens sorprenen, evolucionen i ens fan evolucionar. Aquesta visió ens demana als éssers humans de percebre amb ells el moment present, però també de fer l'esforç de connectar amb una altra realitat que la nostra,
una altra percepció de l'espai, del perill, dels sons, de les emocions. Posem la nostra mirada en el fet que entre diferents individus hi ha diferents realitats, i això ens captiva. I en aquest sentit aprenem d'ells i del seu instint. Certament estem en un procés de domesticació. Els animals que triem, cavalls i ocells, són domesticats, ja que ja no són animals salvatges. L'estatus que els proposem els transforma, però també podem dir que ens transforma a nosaltres i influeix en la nostra forma de vida i manera de pensar. Treballar amb ells és un propòsit creatiu dins d'un plantejament d'una recerca artística, té per a nosaltres un valor artístic i moral real, ja que ens permet explorar i reconnectar l'espectador amb la seva pròpia animalitat, i creiem que juga un paper beneficiós en la mirada de l'espectador en relació a la seva pròpia condició humana i en la dels animals. És veritat que els animals amb els quals treballem no estan tot l'any en prats verds amb hectàrees a l'abast, tot i que hi són gairebé 6 mesos de l'any. Viatgen amb nosaltres, treballen amb nosaltres i nosaltres treballem amb ells. No són animals de zoològic ni animals de fira, són artistes. El que sent l'espectador en sortir un espectacle a Baró de Bel és d'haver compartit un moment intens de poesia salvatge, d'haver pogut viure un moment on els humans i els animals es comprometen físicament i emocionalment junts al temps d'un espectacle. Un espectacle en el que se sent la personalitat i la singularitat de cada artista, i per descomptat, la dels animals tant com la dels homes. El projecte de llei de prohibir els espectacles de circ amb animals ens sembla totalment desconnectada en la realitat d'una companyia com la nostra. No només hi ha fires i zoològics ambulants en els circs contemporanis actuals. Afortunadament, les coses canvien. L'etologia, és a dir, l'estudi del comportament animal, ha ajudat a canviar significativament en moltes de les àrees i els mètodes utilitzats amb els animals. Aquest enfocament, basat en l'observació i el coneixement de l'animal, ha influït directament en el nostre treball. Si aquesta llei és pel benestar animal, llavors ens semblaria just i adequat per a nosaltres establir una vigilància, controls sobre les condicions de vida dels animals en el circ. La prohibició seria una clara manca de confiança en l'evolució de la nostra professió i en el potencial que hi ha a crear espais on l'home i els animals són socis. Aquesta prohibició representaria per a nosaltres una idea falsa perquè l'animal juga un paper a l'evolució de la nostra societat en crisi. Ofereix a l'home l'oportunitat de descobrir noves vies i d'apropar-se així de la seva pròpia humanitat. Bé, moltes gràcies. I passaríem ara a un torn d'intervenció dels grups. I un torn d'intervenció d'uns 5 minuts per cada grup. I per tant començaria pel grup parlamentari d'Esquerra Republicana, el senyor Amorós. Sí, gràcies, president. En primer lloc, per agrair les compareixences i les explicacions donades pel senyor Matabós, pel senyor Graell i pel senyor Mateu. Molt interessants totes elles i, de fet, el tràmit de... De fet, quan vàrem començar a posar la iniciativa, un dels primers que vàrem parlar va ser amb el senyor Graell, que va dir, escolta, però no ho escoltar la gent del circ? Doncs bé, avui és el dia per fer-ho i avui és el dia, per tant, per tenir en compte tots els arguments que s'han posat damunt de la taula. La veritat és que hem sentit algunes argumentacions francament interessants i que francament han de ser tingudes en compte i valorades, i també hem sentit algunes argumentacions que lamentablement he de dir que ja imaginava i que ja pressuposava. No? Hi ha una argumentació que no puc compartir, que és l'argumentació de la comparació amb altres formes de maltracte animal. Perquè si el que ens preocupa és el maltracte animal, no podem justificar-ne cap permanència perquè n'hi ha una altra que també existeix. Ni tampoc podem esperar a regular totes les relacions amb els animals o totes les possibilitats de maltracte animal de cop i de moment no fer res. No té cap sentit. És una contradicció en si mateix. Aleshores, jo que vostès em diguin, no, escolti, això si està mal fet, també està mal fet això altre, o això altre encara està pitjor fet, doncs, home, per ser coherents amb aquesta argumentació, vostès mateixos haurien, refereixo en aquest cas especialment al senyor Matabós, que potser ha fet un incís més important en aquesta forma d'argument, doncs vostè mateix hauria de proposar doncs, la regulació o la prohibició de no sé quantes altres activitats. Però no és excusa.
Vol dir que en una altra ocasió també pot passar o en una altra ocasió també pot haver. Aquí el que estem fent en la legislació de protecció dels animals i el que ha fet Catalunya, i crec que en això Catalunya és capdavantera al món i va per davant, no per darrere, sinó va per davant, és una consideració, en primer lloc perquè en el dret civil català es reconeix la capacitat de patiment dels animals i la distinció entre animals i coses. I això no hi és en molts altres marcs legislatius. En segon lloc, perquè tenim una legislació, una llei de protecció dels animals, que estableix, per exemple, que no han d'haver-hi patiments innecessaris o espectacles amb conductes antinaturals dels animals. Això s'estableix i està en el nostre marc legislatiu. I això, des del nostre punt de vista, és un avanç, no un endarreriment, perquè reflecteix una consideració respecte a altres éssers amb capacitat de patiment, una consideració que ens sembla èticament més avançada perquè és més compassiva, perquè es posa a la comprensió o es posa amb capacitat d'entendre amb aquells éssers que també tenen capacitat de patiment. Òbviament aquí ningú defensa drets pels animals que no tinguin sentit, sinó l'únic que es defensa és el dret a no patir. I aquesta és la qüestió de fons. Aquesta és la qüestió de fons. Vostès, a vegades, quan posen l'argument de la tradició, permeti'm que discrepi amb aquest argument. Segur que el circ té l'origen que vostè ha dit, vostè en sap molt més que no pas jo d'aquesta qüestió, per tant, jo no, d'això no li discutiré, i deu tenir aquest origen. Sí, hi ha moltes altres tradicions que són execrables. La dels correbous també, des del punt de vista d'aquest diputat. I aquest diputat li reconeix que en el meu propi grup polític no tinc majoria en aquesta qüestió. És cert. I no la tenim socialment. És cert. I a mi m'agradaria avançar en aquest tema, i tant que m'agradaria. Però si no haguéssim avançat mai, perquè sempre n'hi ha un altre lloc on no ho podíem, encara estaríem llançant els gats des de les teulades. O encara estaríem llançant burros des de les teulades. Afortunadament, hem anat fent passos endavant. I cada vegada que hem fet un pas endavant és quan hem tingut una majoria social i política d'acord per fer-ho. I primer, per exemple, varen prohibir l'accés dels menors a les corrides de bou, o les emissions de corrides de bous en horari infantil, i finalment vam arribar a prohibir-les. Que, per cert, que vostè posi d'exemple que el senyor Portavella va participar en l'ordenança del circ de Barcelona quan hi havia corrides a Barcelona, home, en fi, vostè sap perfectament quina és la seva posició respecte a les corrides de bous, per tant, no té cap sentit aquesta comparació, i respecte al zoo de Barcelona, em sembla que segurament es pot treballar per millorar el benestar en el zoo de Barcelona, i així es fa, i així s'ha fet, però jo crec que el nomadisme és un element important a tenir en compte. I de fet, si vostè parla amb els cuidadors del zoo, li diran que el moment de més estrès, el moment de més dificultat de garantia del benestar animal dels animals del zoo és quan hi ha trasllats. I això li ho poden explicar aquí al costat, a la porta del costat. El moment de més dificultat és aquest. La qüestió de la regulació. Clar, aquí hi ha una qüestió que és complicada, no? Per exemple, per garantir el benestar animal en totes les fases de la vida d'aquests animals. El senyor Mateu ens explicava la molt bona relació que tenen en el seu circ amb els animals que vostès treballen, cosa que no tinc per què posar en dubte, per descomptat, no? Però clar, què passa amb els animals quan deixen de ser capaços de participar en els seus espectacles, en els seus o en els altres? Sí. Tinc un minut més, o 30 segons. Sí? Què passa? I què passa en el conjunt de circs? Com ho podem garantir? Coneixen vostès algun refugi o alguna protectora o algun santuari que reculli animals de circ? N'hi ha a Catalunya? D'animals que han treballat en circs? En coneixen alguna? Això ha succeït alguna vegada? Parlen vostès de la necessitat de la regulació. Clar, aquesta regulació també comportaria despeses. Quines propostes de finançament fan sobre aquestes despeses? Em refereixo, per exemple, hauríem de fer alguna cosa amb els animals que deixen d'actuar en els circs, haurien d'haver-hi uns costos d'inspecció, etc. Vostès consideren que això s'hauria de repercutir en l'erari públic? Vostès creuen que això s'hauria de repercutir en l'entrada del circ? Com ho valoren, això? I en el cas de que es repercutís això en l'erari públic, creuen que és més útil pel circ que la poca despesa pública que hi ha, i que entenc que vostès reclamin que n'hi hagi més, i fins i tot ho podem compartir, i fins i tot podem compartir una altra cosa, que possiblement seria molt millor que en aquest Parlament s'hagués parlat de circ abans que parlar d'aquesta matèria, haver-ne parlat a la Comissió de Cultura per altres qüestions. Amb això estic plenament d'acord amb vostès. Però possiblement vostès creuen que la despesa pública que hagi d'haver-hi en matèria de circ s'ha de derivar en aquesta qüestió? O el circ té moltes altres facetes molt més importants, és una expressió artística que ha anat molt més enllà i que avui té una expressió molt majoritàriament sense animals
i molt evolucionada, com vostès han dit, i molt moderna i amb molts valors, com vostès han dit, però molt majoritàriament sense animals. I vostès creuen que la despesa pública que tinguem en circ l'hem de fer cap a la garantia del benestar d'animals o no és millor fer-ho en el conjunt del circ? És una pregunta. I finalment, vostès expressen el seu compromís del món del circ en el benestar animal. Celebro que facin aquesta manifestació, però els he de preguntar si mai el món del circ ha denunciat algun circ que maltractés animals. Si mai aquesta defensa que vostès fan s'ha traduït en fets d'autoregulació del sector. Si mai el sector ha dit, escolti, no, vostè ho fa malament, el sancionem d'aquesta manera o el fem fora de la nostra associació o deixi de fer el que fa. I un últim comentari respecte a les regulacions. Jo no li puc acceptar el menysteniment als països que han pres una determinada legislació en benestar animal, no li puc acceptar, perquè potser a vostè li sembla que Bolívia és un país poc avançat, no ho sé, no sé si es referia a aquest o d'altres països de Llatinoamèrica, però no ens podrà dir segur... Jo no accepto aquesta classificació dels països, no ho accepto. Em sembla tan respectable la democràcia de Bolívia com la de Bèlgica, però tant la de Bèlgica com la de Bolívia han establert prohibicions. Com Àustria, per exemple, que no sé si li sembla una democràcia respectable o no. Jo la respecto igual que Bolívia, o igual que Grècia, o igual que Xipre. Però tots aquests països han establert prohibicions. I la regulació francesa... Home, té coses tan curioses com regular com s'ha de lligar un elefant. I lligar un elefant no té res a veure amb la conducta d'un animal, amb la conducta natural d'un elefant. Res a veure. Com s'ha de lligar pel peu un elefant... Senyor Moreus, li he donat un minut... Jo no vull que el meu Parlament faci una llei que digui com s'ha de lligar pel peu un elefant. Vull que els elefants se'ls deixi en pau. Bé, moltes gràcies. Passem la paraula al representant del grup parlamentari socialista, senyor Jordi Terrades. Gràcies, president. També agrair la presència del senyor Matavós, del senyor Grell i del senyor Mateu en aquesta sessió de compareixences en la que estem aquí per escoltar-los, no? A vostès, també amb altres persones. No només perquè estigui amb la regulació dels tràmits parlamentaris quan es fa una llei, sinó perquè nosaltres considerem que és bo, que no és no tan sols interessant, sinó que és correcte que totes les opinions, totes les sensibilitats, abans de que el procés legislatiu es torni a reiniciar, que haurà de conduir a l'aprovació o no, o a la modificació del text legislatiu que en aquests moments està a mans del Parlament, poder escoltar totes les opinions. Probablement algun d'aquest tràmit s'hagués hagut de fer prèviament, ja els hi reconec. El meu grup parlamentari, que ha conversat amb alguns de vostès, també ha reconegut que probablement abans de signar aquesta iniciativa parlamentària hauríem d'haver escoltat totes les parts interessades. Nosaltres estem aquí per escoltar a vostès, els compareixents que vindran després, i també en els sectors que defensen, a les entitats que defensen justament la prohibició de la presència d'animals en el circ. Els hi faré, i per tant m'animo a escoltar, el meu grup parlamentari ve a escoltar, no ve a entrar en polèmica en aquest tràmit parlamentari en cap de les organitzacions o persones que compareixeran. Tot i que, dit de passo, alguna comparació que s'ha fet sobre la violència masclista i les parelles de fet m'ha semblat incorrecte plantejar-ho en els termes que s'ha plantejat. Dit això, i tancant el parèntesi. Vostès han parlat, o m'ha semblat amb les tres intervencions, que hi havia alguna proposta en aquest sentit de que calia, o la seva proposta era que ens havíem de plantejar la maduració de regulacions, o parlar de com podem regular la presència d'animals en el circ. Més enllà del discurs, dels discursos que s'han fet, possiblement ajudaria a poder tenir en consideració o no aquestes propostes que
vostès que defensen la presència d'animals en el circ fessin arribar també, més enllà de la documentació que cada grup parlamentari pugui tenir, quines podrien ser les seves propostes. També els vull formular una pregunta. Si vostès creuen que es podria diferenciar la presència d'animals en els espectacles de circ entre el que algú de vostès ha anomenat animals salvatges o animals domèstics. Si podríem entrar en aquesta diferenciació. Després, si els controls, la vigilància, em sembla que això en parlava el senyor Mateu, parlant de la seva companyia, aquesta vigilància sobre, i els controls sobre la presència d'animals al circ és idèntica a cada una de les companyies de circ que poden actuar amb animals. Dit d'una altra manera, si aquests controls es practiquen de manera fefaent a tot arreu. I per últim, si el conseller de Cultura o el Departament de Cultura els hi ha fet arribar la seva opinió al respecte d'aquest projecte de llei que està en aquests moments en tramitació parlamentària. Ho dic per algunes declaracions que li he escoltat al conseller de Cultura. Nosaltres havíem demanat que també hi hagués alguna compareixença en aquest sentit, però no es produirà, segons sembla, en aquest tràmit parlamentari, perquè ens semblava també que era interessant conèixer no només l'opinió del Departament d'Agricultura, sinó del Departament de Cultura. I res més. Gràcies, senyor Terrades. Passo la paraula a la representant del grup parlamentari del Partit Popular, senyora Dolors López. Moltes gràcies, president. Miri, el nostre grup va presentar esmena a la totalitat sobre aquesta proposició de llei i la vam presentar perquè no estem en absolut d'acord en que es prohibeixin els animals al circ, les actuacions d'animals al circ, per molts motius. D'entrada, perquè el circ té una tradició mil·lenària, forma part de la nostra cultura. Jo crec que ho ha dit algun dels compareixents anteriors, segurament s'hagués tingut que fer un debat sobre el circ en la Comissió de Cultura. A mi em sembla, i perdonin per l'expressió, absurd que estiguem discutint en aquests moments amb els problemes que hi ha a Catalunya, amb els problemes reals que té la gent, que estiguem discutint sobre l'actuació dels animals al circ. Quin problema hi ha en què els animals actuïn al circ? Ho ha dit algun dels compareixents. El fet de que s'elimini aquesta actuació és una amputació. És una amputació del circ que té tres pilars fonamentals, que són els pallassos, que són les acrobàcies, el trapeci, però també la gent espera veure aquestes actuacions d'animals. Però bueno, en definitiva, aquí no es tracta d'aquesta qüestió. No? El que aquí d'alguna manera estem discutint és si aquests animals que actuen al circ pateixen algun tipus de maltractament que sembla que és el problema o l'angústia que tenen els grups proposants d'aquesta proposició de llei. Aquesta és la qüestió. Els animals que actuen al circ pateixen algun tipus de maltractament? Des del meu punt de vista, no. És més, jo crec que el fet de que actuïn en un lloc públic ofereix més garanties que animals que estan en una casa. Aquells que estan a l'àmbit privat és molt més difícil de controlar que aquells que estan a l'exposició pública contínuament i que, a més, precisament perquè han d'actuar i fer uns números determinats d'actuació, tenen que estar en una bona forma física. A cap empresari circense, per lògica, penso jo que se li ocorriria maltractar el seu animal, perquè això suposaria una repercussió en l'actuació de l'animal, en l'espectacle, i representaria mermar l'actuació de l'animal. No? Per tant, l'empresari, encara que només sigui per interès, tractarà bé
a aquell animal. Però és que aquí estem en el món al revés. Resulta que mentre a Europa s'introdueixen mesures concretes per aconseguir el reconeixement del circ com un element important de la cultura europea. Resulta que mentre el Ministeri de Cultura del Govern d'Espanya també elabora un pla general del circ a instàncies del sector. Aquí a Catalunya fem tot el contrari. Un espectacle com és el circ, que forma part de la nostra cultura, perquè qui no ha anat al circ en la seva infantesa, qui no ha portat els seus fills al circ, qui no ha estat pendent de quan arribava la festa major al seu municipi i arribava el circ, pugui anar a veure aquell espectacle. En lloc de defensar allò que és tan nostre, ho prohibim. Aquest, ja dic, és el món al revés que desafortunadament estem vivint a Catalunya. En lloc de preocupar-nos d'altres problemes, ens preocupem de problemes que des del meu punt de vista no existeixen. Jo he escoltat molt atentament les seues aportacions que comparteixo i sí que m'agradaria fer-los alguna pregunta, no? Una molt concreta al senyor Genís Matabosc i una altra amb caràcter general pels tres compareixents. La que li voldria fer al senyor Genís Matabosc és, vostè ha parlat de que hi ha un interès en què, incomprensible, no? Però a què obeeix, vostè què pensa, a què obeeix i quin interès hi ha darrere per prohibir les actuacions dels animals al circ? Què hi ha darrere de tot això? Perquè no s'entén. I la pregunta que vull fer amb caràcter general és, ja que estem parlant de que hi ha una actuació al circ amb animals i que aquests animals han de tindre totes les garanties de protecció, perquè aquí no estem discutint, és evident que aquí ningú està d'acord amb el maltractament d'animals, però sí que també és cert que ja que estem discutint sobre aquest tema, hem de veure quines garanties hi ha perquè els animals que actuen al circ passin per tots els controls, tant veterinaris com de l'administració, etc. O sigui, quines mesures concretes proposen vostès per convèncer a aquells que no estan d'acord de que els animals actuïn al circ, de que aquests animals estan ben tractats i que compleixen i que tenen totes les garanties. Jo ara, perdoni'm que acabi amb una petita anècdota. A casa dels meus pares havia un gat. El gat dels meus pares, quan venien els meus nebots, marxava corrents, perquè, clar, els meus nebots l'agafaven per la cua, li feien de tot. Anirem per les cases també a controlar, a veure què passa amb aquests animals tan estimats per totes les famílies. Gràcies. Gràcies, senyora López. Passaré la paraula al grup de Ciutadans, la senyora Carmen de Rivera. La senyora Iniciativa. Ai, perdona, disculpa'm, Hortènsia, disculpa. Disculpes. Passo la paraula a la representant d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida. I alternativa, senyora Hortènsia Grau, perdona. Gràcies, president. Bé, gràcies, benvinguts a la gent del CIR i a la gent també del sector animalista que avui ens acompanyeu. Benvinguts a tots. A mi m'alegra molt que pugueu estar aquí perquè crec que efectivament ara és el moment de que tots puguem posar els pros i contres d'aquesta modificació de la proposta de llei de protecció dels animals. I amb això també potser li dono, com deia el company del PSC, potser tenia que haver estat previ al poder seure'ns tots i escoltar tots els punts de vista, no? Perquè aquests són temes en què s'ajunten moltes qüestions i jo crec que en la vostra intervenció han sortit diverses de les qüestions que afecten i que van més enllà del que és la prohibició en concret, no? Jo crec que una mica la queixa vostra també anava amb l'abandonament que pateix el món del circ
en quant a art escènica, o que sempre ha sigut, no ha tingut el mateix tractament per part de la, per part dels diferents governs aquí a Espanya i a Catalunya, des del món de la cultura, no ha tingut el mateix tractament, tot i els esforços que últimament s'havien fet d'escoles de circ, d'apostar per un pla del circ, del tema de, jo què sé, posar nou barris o especialitzar centres cívics. Però sí que és cert que aquesta sensació, la gent del circ una mica d'abandonament des del món de la cultura sempre l'ha tingut, i crec que aquí això també s'ha expressat. Això és important perquè, clar, el que demana la proposta de llei ho diu molt clar. Els espectacles de circs amb animal que inclou la prohibició d'instal·lació a tot el territori. Potser, si en comptes de dir això hagués dit tota mena d'espectacles, que la llei una mica ja ho apuntava, tota mena d'espectacles amb animals, sigui circ, sigui teatre, sigui màrqueting, que utilitzin en, o que no respectin el benestar o que modifiquin les condicions naturals de vida dels animals, potser vosaltres no us haguéssiu sentit, en aquest, no us haguéssiu sentit tan, no sé si perseguits o... Bueno, estigmatitzats, no? No haguéssiu sentit que això anava més a per vosaltres. Per tant, això és una cosa que suposo que durant el tràmit de la llei pues podrem també plantejar-nos, podrem plantejar si hem de circumscriure només a el que és els animals en el circ o en altres tipus d'espectacles, i que de fet la llei que tenim aprovada i que està en vigor ja parla d'això. El que passa, i ara vinga l'altre element, no? El que passa és que és molt difícil el compliment, perquè, com deia l'Oriol, és cert, tenim una de les legislacions més avançades d'Europa amb el que és protecció dels animals, i crec que això diu molt a favor dels valors i de la civilitat de Catalunya. El que passa és que després es fa molt difícil el compliment, es fa molt difícil el compliment d'aquesta mateixa llei que nosaltres ens hem imposat. I no cal posar exemples molt llunyans, eh? Us poso un exemple del meu territori, de Terres de l'Ebre, amb el que és els correbous, el bou capllaçat, el bou embolat, que veiem que, tot i que es va fer l'excepció amb el vot en contra d'Iniciativa, perquè enteníem que si es prohibien les curses havíem de prohibir on hi hagués maltracte animals, capllaçat i embolat, i estem veient que, en canvi, s'estan vulnerant. Es vulneren reiteradament el que deia la llei, és a dir, no es compleix amb el tema, hi ha menors, no es garanteix el benestar. Per tant, entenc que la llei ja preveia que es prohibissin tota una sèrie de coses, o posava, intentava regular, però després hem vist a la pràctica, hem vist a la realitat, que mantenir aquesta, o sigui, fer complir-ho és molt complicat, és molt complexa i és car. I suposo que per aquí ve la demanda de dir, bueno, com que no podem garantir, o com, és difícil garantir que es pugui complir tota una sèrie de vigilàncies, per garantir aquest benestar, hi ha la prohibició. Llavors, jo el que us voldria preguntar a vosaltres és, a veure, vosaltres considereu que quins mecanismes de control, en el cas de que vosaltres digueu, escolta, no, en el cas de determinats espectacles en què hi ha animals, bueno, per exemple, com explicaves tu, no? El cas dels ocells o dels cavalls que estan lliures, quins mecanismes creieu que es podrien posar per garantir que es complissin els controls? També jo el que us pregunto és, des del món del circ, quan ha hagut pràctiques, en què vosaltres sabeu que ha hagut pràctiques, no tots, però ha hagut circs que no han tingut bones pràctiques, tampoc vosaltres mateixos no heu tingut mecanismes d'autoregulació per denunciar aquestes pràctiques dolentes o il·lícites. També m'agradaria en aquest sentit saber quina és l'opinió i quin suport del conseller del Departament de Cultura, i des del Departament de Cultura quin és el posicionament o el que us han fet arribar a vosaltres. Però nosaltres vam demanar la compareixença tant del conseller de Cultura com del conseller d'Agricultura, i bueno, al final no van estar aprovades, però ens agradaria saber quin és el posicionament del Departament de Cultura. I en última instància també ens agradaria saber
El tema del circ avui, com a art escènica i com a llenguatge que junta moltes arts escèniques, també està sofrint, està tenint canvis, no? Ho estem veient a la Fira de Tàrrega, al Trapeci, a Reus, que el món del circ també ha evolucionat i justament aquí a Catalunya ha evolucionat cap a un circ que cada vegada, no diré utilitza, però emprea, en el sentit aquest que deies tu de l'ús, no? Que té menys animals. Llavors, com veieu vosaltres, com us posicioneu respecte a aquesta evolució i si no creieu que es pot fer bon circ sense tenir que utilitzar els espectacles animals per totes les dificultats que comporta garantir el benestar d'aquests animals, siguin salvatges o siguin domèstics. I ja està, gràcies. Gràcies, senyor Grau. I ara sí, passo la paraula a la senyora Carmen de Rivera, en nom de Ciutadans. Gràcies, president. Señores Matavós, Graell y Mateu, agradecerles la comparecencia, la claridad de la exposición y sobre todo el mensaje que están transmitiendo. En el sentido de que tengo que decir que yo no he sido la que llevó en principio la enmienda a la totalidad que presentó el grupo de Ciutadans en el momento en el Pleno, donde se discutió este proyecto de ley, pero decirles que de su exposición lo que hay que destacar de los tres es que los tres, desde sus respectivas posiciones y funciones, lo que ha quedado claro es que el circo y profesionales que trabajan en el circo trabajan con los animales, no usan a los animales, sino que desde un aspecto lúdico hasta otros aspectos, ustedes garantizan de alguna manera, y si no, piden medidas para que no se maltraten a los animales. Y todo esto me hace pensar, y he estado dándole vueltas, de decir, ¿qué misión tiene esta modificación de la ley? Porque claro, en el artículo 6 de la ley que se pretende modificar, yo entiendo que no está para nada lo que se entiende un circo en condiciones y la tradición circense. Porque claro, decir que, como dice el artículo 6, donde se pretende introducir la base de esta modificación, que es, se prohíbe el uso de animales en baralles, espectacles o altres activitats si els poden ocasionar sofriment o poden ser objecte de burles o tractaments antinaturals, o bé si poden ferir la sensibilitat de persones que els contemplen, com ara els següents: baralles de gossos, baralles de galls, matances públiques d'animals. No creo que esto es lo que se haga en el circo, ni mucho menos, y yo creo que ustedes lo han dejado claro, como supongo que lo dejarán claro también otros comparecientes a lo largo del día de hoy. Y ustedes se han mostrado en favor de adoptar medidas, si es necesario, para profundizar en el maltrato animal. Ahora, muchas medidas desde el Gobierno de la Generalitat no se han implementado, porque, por lo que parece, han tenido un 80% menos en subvenciones, si es que no he entendido bien la cifra, y si no, en la réplica lo aclaran. Así, desde luego, no se ayuda a los circos, así no se ayuda al circo. Pero yo, cuando les decía que no entendía muy bien, ustedes se quejan de las presiones del lobby animalista, y de las presiones que hace el lobby animalista, normalmente el dinero que tiene, desde luego mucho más de cualquier asociación pro circo o cualquier organización que pretenda defenderlo, incluso los mismos circos que ustedes representan. Yo no entendía bien, porque claro, si aquí estamos contra el maltrato animal, ¿por qué? Lo ha recordado el señor Oriol Amorós. O sea, aquí persisten los correbous. Yo decía, ¿cómo puede ser que un grupo que está prohibiendo un espectáculo que es absolutamente nuestro, de una tradición nuestra, y en lo único que coincido con el señor Amorós es que esto se tendría que haber discutido en la Comisión de Cultura, ¿cómo es que se mantienen los correbous alegando
una tradición y resulta que el circo no debe ser lo suficiente tradición cuando una parte esencial del circo se amputa. Y ha llegado a la conclusión y ya ha entendido a lo largo de esta comparecencia el porqué de esta ley. Porque ustedes son la torna de los correbous. Igual que pasó con... O sea, se prohibieron los toros, pero subsisten los correbous. Ustedes son la torna de los correbous al movimiento, al lobby animalista. Por tanto, yo no tengo preguntas que hacerles en el sentido... Ah, y por cierto, cuando a ustedes les exigen que aporten una memoria económica de los costes de no tirar adelante esta ley, no tienen por qué ustedes hacerlo, parece que se lo tiren en cara. Los que tienen que hacer un coste de todo esto son los que proponen la ley. En este caso, desde nuestro punto de vista, y que conste, estamos a favor absolutamente de que sí hay que insistir en los controles para que no haya maltrato animal, que se dote los organismos que sean necesarios, pero no prohibirlos cediendo y siendo la torna de los correbous. Muchas gracias. Bé, moltes gràcies. I passem ara la paraula al representant del grup parlamentari de Convergència i Unió, senyor Josep Rull. Sí, moltes gràcies, senyor president. A molta brevetat, no seria pertinent per part meva de fer-los preguntes en la mesura que no he pogut arribar a l'inici d'aquesta compareixença. Tenia d'altres obligacions, però la diputada Marco m'ha posat al corrent i en tot cas tenim el diari de sessions que ens permetrà veure i analitzar a fons allò que vostès han plantejat. Simplement el que volíem era plantejar dues coses. No? La primera, d'altres grups s'hi han referit, que nosaltres, diguem-ne, fem un punt d'autocrítica en el sentit que abans d'haver presentat aquesta iniciativa hagués estat pertinent de poder haver escoltat tothom. Això ja us ho vam traslladar, els ho vam traslladar en reunions privades que vam tenir amb vostès i avui formalment en aquesta comissió ho tornem a plantejar. No obstant això, creiem que el debat a l'entorn d'aquesta llei és pertinent i és pertinent que es faci amb els termes com ho estem fent, amb un debat públic, obert, de veure quina és la posició de cadascun dels actors, diguem-ne, que participen en la gestió d'una expressió cultural tan extraordinària com és el camp del circ. També alguns de vostès deien, i deien amb raó, deien, home, la primera vegada en els últims anys que ens criden a compareixen al Parlament per parlar de circ, és per parlar d'aquesta qüestió, ens agradaria comparèixer, diguem-ne, per parlar d'altres qüestions vinculades al món del circ. Aquest tràmit de compareixences també pot servir per posar en valor tot allò que es fa. Però nosaltres el que volíem era obrir aquest debat sobre dos elements que són per nosaltres claus. Un, la reflexió a l'entorn de fer art vinculat al circ sense animals. Quin recorregut té això, amb la mesura que, diguem-ne, aquesta és una tendència que tant a nivell de Catalunya com a nivell europeu l'utilització d'animals en circ doncs s'ha anat reduint i el que ens agradaria és fer aquesta reflexió col·lectiva de per què això s'ha produït i s'està produint amb aquests termes. I el segon element és les garanties que hi ha des d'un punt de vista dels drets dels animals, de no maltractament dels animals. I per altra banda, si es pot fer cultura vinculada al circ sense necessitat d'utilitzar els animals. Volem reflexionar sobre aquestes qüestions i volem que hi hagi un debat obert, serè, i per això hem volgut que comparegués tothom d'una banda i de l'altra per poder escoltar, i aquest és una mica la intenció, el sentit d'aquestes compareixences. Simplement volíem situar-los en quin context ho fem i a partir d'aquí ens correspondran els diputats i les diputades, després d'haver escoltat tothom, després d'haver tingut l'oportunitat de... No ens correspon a nosaltres debatre amb vostès, sinó d'haver escoltat quines són les diverses posicions, de veure en quins termes culminem aquesta llei, si hem d'incorporar algun element, algun matís, alguna correcció o no. Hi ha hagut una pregunta que ha fet el grup socialista que jo també la voldria reformular. Entenc que si l'han fet ells és perquè vostès no l'han respost inicialment, de si tindria sentit de separar el que són animals domèstics del que són cavalls, del que són animals salvatges a l'hora de poder
diguem-ne, afrontar aquesta regulació. Ens agradaria conèixer el seu criteri en aquest sentit. Gràcies, doncs, senyor president, senyores i senyors diputats. Moltes gràcies, senyor Rull. I ara tornaríem la paraula als compareixents, perquè en un torn, jo diria, d'una vintena de minuts entre els tres, poguéssiu, us ho distribuïu quan vulgueu, poguéssiu contestar. Si voleu, si el senyor, doncs faríem el senyor Matavós primer, en el mateix ordre que heu fet la intervenció. En el mateix ordre d'intervencions dels diferents grups, voldria respondre primer i per al·lusions al senyor Amorós. Miri, senyor Amorós, em sembla que és una conclusió ben capciosa fer el símil que vostè ha fet entre les formes d'ensinistrament que jo he desglossat, és a dir, hípiques, agility, espectacles, daus en parcs temàtics, etc., i formes de maltracte. Vostè així ho ha fet. Ha considerat que aquesta llista no eren formes d'ensinistrament, sinó de maltracte. Nosaltres no pretenem tirar pilotes fora. Som qui coneix el sector de primera mà, des de dins, i qui dona feina a artistes, animals, artistes i, per suposat, a veterinaris, a cuidadors, a proveïdors de farratge de tota mena. I som fins i tot més experts que molts dels seus veterinaris i cuidadors de zoos i altres en aquest tipus d'animals per tradició, com vostè ha dit. La tradició perquè és experiència, perquè són molts i molts anys de complicitat i de convivència entre l'home i l'animal. Com que vostè no vol o no pot prohibir tot l'ensinistrament, segons vostès, maltracta, tal com ha dit, doncs tiren pel dret i vet aquí que el primer que passava com a forma d'ensinistrament és el circ. Aleshores, com que regular sembla ser que és molt complicat i molt car, tirar pel dret és la prohibició, que és molt senzill, molt ràpid i, segons vostè, especialment econòmic. Espero que estigui d'acord amb mi en considerar que, en general, les legislacions com la francesa, alemana o suïssa són molt més properes culturalment que la nostra, que la boliviana. I discrepo fortament amb vostè que la catalana sigui capdavantera en aquests temes, perquè dubto moltíssim que així ho sigui respecte d'altres legislacions europees. No ens recolzem gratuïtament en la tradició, sinó en l'experiència. El saber dels ensinistradors, que no tenen els veterinaris del zoo, per un motiu ben senzill. L'ensinistrador viu 24 hores amb l'animal i deien depèn la seva subsistència, el seu sou. No és el cas, evidentment, del personal contractat per al zoològic. Vostè em pot dir quantes granges finançades per moviments ecologistes, activistes o partits d'aquest tipus hi ha al món d'elefants? Jo li contesto, cap. En canvi, sí que n'hi ha dues de molt importants, el Centre per Conservació d'Elefants a Florida, Estats Units, del gran circ Ringling Bros en Barnum Bailey i a Rapperswil, a Suïssa, la granja d'elefants del circ nacional suís de la família Quiní. Va molt a la línia de xantatge i de pretendre dividir el nostre sector que utilitza el senyor Anselmi de Libera, es reconeix realment la seva mateixa línia de pensament, quan vostè ens diu que el diner per regular tot això, d'aquest suposat maltracte dels animals o almenys del benestar en el circ, minvarà les subvencions al circ. Jo crec que és tot el contrari, que crearà més llocs de treball en tot el sector dels veterinaris i dels cuidadors, si es ve fent doncs, millor que fins ara. Em molesta profundament, senyor Amorós, que posi en el mateix sac la convivència home-animal que es viu en el circ amb el llançament de gats o rucs per les regulades. En l'annex 1, ja jo citaré doncs, el punt de llei que vostè ha fet referència, a l'annex 1 del decret del 18 de març del 2011, en el seu punt 5 del Diari Oficial de la República Francesa, s'especifica molt bé el que vostè deia de com lligar un elefant. Però el vull corregir. No és perquè els elefants hagin d'estar lligats, tal com diu aquí, en aquest annex, sinó simplement especifica que en els casos puntuals en què l'elefant s'hagi de lligar, és a dir, per exemple, en el moment de subministrar-li vacunes o aliments, diu així, i espero que entengui el francès, «Lorsque les animaux sont attachés dans les installations antérieures, les chaînes doivent être matelassées». Ho entén? Vol dir que les cadenes han de venir cobertes, recobertes, en aquest moment precís. Aleshores, menys demagògia, menys populisme, menys parlar amb els texts de llei sobre la mà i sobre la taula. Estem tips, cansats, i ho veurà per aquest to, de ser moneda de canvi.
Un altre grup parlamentari n'ha fet esment, jo ja ho havia fet anteriorment. En moltíssimes taules d'equips de governs dels ajuntaments de la nostra Catalunya, suposadament una Catalunya avançada, es juga amb la moneda de canvi de prohibir els circs amb animals a tot Catalunya. I si a Catalunya, a diferència de França, Alemanya, Suïssa o Itàlia, no hi ha circs amb animals, és perquè no tenen manera d'actuar pràcticament enlloc, perquè vostès han estimulat, juntament amb Iniciativa de Catalunya als Verds, aquestes mocions i normatives municipals. I espero que, si hi ha una llei finalment de millora del benestar d'animals en el circ, plani realment a tots els municipis, i aquests municipis que han prohibit en aquest joc d'intercanvi doncs els animals, hagin de tornar a acollir els animals artistes. Perquè els animals artistes, a tot Europa i a tot el món, gaudeixen d'un gran favor popular, ja que són centenars de milers d'espectadors a tot el món que cada dia a tot el nostre planeta assisteixen a espectacles on, com a part integrant del circ, hi ha animals artistes. Jo li preguntaria a vostès quin cost, i m'ho permeto fer, ja que tenen experiència recent en el govern català, quin cost tenen el servei de veterinaris que es recolzen als agents rurals de Mossos desplegat en la pràctica totalitat de capitals comarcals i lligat al Departament d'Agricultura, Ramaderia i Pesca. I voldria saber quin cost tenen aquests veterinaris i aquests agents rurals, els que ens visiten en els circs gairebé a totes les ciutats per controlar els certificats veterinaris, els carnets de vacunes, les instal·lacions adequades, i li permeto preguntar-li què suposa aquest cost, perquè, escolti, fer-ho una mica millor no costarà molt més que el cost actual i, per tant, no hauran de minvar les subvencions, com vostè diu, i el senyor Anselmi també, al circ. Referint-me a la pregunta que ens feia la parlamentària del Partit Popular, a què obeeix l'interès que hi ha darrere per prohibir les actuacions en circ, escolti'm, directament no ho sé i gairebé li diria que prefereixo no saber-ho. Perquè, com vostès han vist aquí, nosaltres, per exemple, el Festival de Circ, som una petita fundació privada i ens és molt difícil tirar endavant i poder pagar el cost del lloguer del local i 2 o 3 nòmines. Cadascuna d'aquestes associacions tenen locals escampats a tot arreu, tenen personal en nòmina i llencen grans campanyes de publicitat. Aleshores, efectivament, tenim aquesta curiositat, existeix. Però també li voldria dir, i reitero, que l'espectacle del circ amb animals és un espectacle de gran èxit. I, per tant, en aquest sentit, és un espectacle competència d'altres sectors d'oci que, tradicionalment i històricament, no en tenen tanta. Per la meva experiència en el circ, li puc dir que en els anys de taquilla, encara avui en el Festival de Circ de Figueres, és una pregunta recurrent preguntar-nos quins animals artistes inclou el nostre espectacle. I no es fa per no assistir-hi, al revés, és un motiu de decisió en el moment de comprar l'entrada. Segons el que preguntava la representant d'Iniciativa per Catalunya als Verds, de com garantir les vigilàncies en cas doncs, de que no hi hagués prohibició i estirés endavant doncs, una legislació madura que permetés i regulés el benestar dels animals artistes en el circ i quines mesures de control es podrien dur a terme, escolti'm, li remeto al mateix Departament d'Agricultura, Ramaderia i Pesca perquè ells són els que ja avui exerceixen mesures de control i de vigilància que, de manera molt capciosa, com tantes falsedats intenten llançar el lobby animalista, han volgut minimitzar i fer veure que aquests controls no existeixen. Aquests controls existeixen, igual que existeix la reproducció d'espècies exòtiques en els nostres circs. I responent alhora als representants del Partit Socialista i de Convergència i Unió sobre la diferenciació entre animals salvatges i domèstics i aprofitant per contestar també el senyor Amorós que ens posava d'exemple la llei, la prohibició, un cop més una altra falsedat, dels animals en circs a Àustria. Escolti'm, aquí tinc la decisió publicada el 21 de desembre per les Corts d'Àustria i els animals en circ no estan prohibits, simplement una part d'animals salvatges. Un cop més, vostès i els seus companys reiteren en falsedats de casos estrangers que volen que nosaltres els hi comprem. No és així, no és així.
La diferència sobre animals salvatges i domèstics és una diferència doble. D'una banda, es poden seguir uns criteris científics i, segons criteris científics, no parlarem de cavalls, sinó que parlarem d'èquids. I, per tant, entraran dins de la família d'èquids animals doncs, com les llames, com els camells, com els dromedaris o com les zebres, com vostès poden entendre. Però, d'altra banda, per diferenciar entre animals salvatges i domèstics, crec que no només ens hem d'atendre a criteris científics, sinó també a criteris culturals. I permetin-me que els exemplifiqui amb un cas ben senzill. Els nostres camps es llauren gràcies a la complicitat del cavall i els camps de la Índia ho fan amb la complicitat de l'elefant. Al igual que els nostres partits de polo es juguen a cavall i els partits de polo a la Índia es fan amb el cavall local, és a dir, el paquiderm. Bé, moltes gràcies. Passi la paraula al senyor Graell. Molt bé. Jo, contestant algunes preguntes, el conseller ens ha fet arribar que ell defensa la regulació, que no està a favor de... el conseller Ferran Mascarell no està a favor de la prohibició, sinó que ell considera que s'hauria de regular. Però ell voldria parlar de diners. Diu que no, potser n'hi haurien prou diners per controlar els animals al circ. I us he de dir que el circ ara mateix és aportador molt net aquí als, i que pateix un gran dèficit fiscal, que més o menys facturem uns 7-8 milions a l'any que l'any passat, per exemple, només vam rebre 1.300.000 euros del departament. Una cosa que és, per exemple, molt inferior a una sola producció del Teatre del Liceu. Els diners a la cultura i com es gasten els diners de la cultura, crec que hauria de ser un tema molt important en la política dels vostres partits. Per què ens gastem 70-80 euros en un seient al Liceu i 3 en un espectacle a carrer i per què retallem una cosa i no l'altra. Em fa patir amb els diners que si no en tenim no controlem tots els animals, no només el del circ. I em fa patir que, no sé, el pollastre i el bistec que algun de vosaltres vau menjar ahir aquí al menú d'aquí baix, doncs que no els tractin bé. Per què s'utilitzen cavalls al circ? I per què es van començar a utilitzar cavalls. No eren unes persones que malèficament van decidir a veure com podien maltractar els animals i van agafar els cavalls i van començar a fer circ amb animals. No. Tothom feia servir cavalls. I llavors, per fer veure que ells podien fer coses impressionants, van agafar les coses que tothom feia servir. I en aquella època els cavalls els feia servir tothom. Sempre hi ha hagut circs sense animals. Sempre. I no hi ha cap problema. No tenim cap problema en negar-ho, però el circ s'ha fet amb tot. Ara es fan amb drons, per exemple. Doncs abans no es podia, ara, bueno. I l'equilibri de si hi han d'haver-hi més o menys, doncs és una llibertat del circ. Llavors em pregunto alguns problemes ètics que es poden tenir. Si ho prohibim tot, on posem els animals? La terra és finita. Tenim tres opcions. O introduïm els animals a l'ecosistema humà, o enviem gent a l'espai, o comencem a controlar l'espècie humana. Catalunya no és una cosa magnífica ecològicament on el circ sigui l'únic problema. Tenim 49 espècies en vies d'extinció, tenim la costa feta un fàstic, tenim els transatlàntics aquí a Barcelona sense endoll elèctric, llavors allà consumint petroli i ens estan ofegant. El món és un fàstic a nivell d'ecosistemes. Els tigres a l'Àsia només n'hi ha 3.000, n'hi ha més als Estats Units en llocs privats que en tota l'Àsia. I llavors ens acuseu de que som com els culpables. Vull dir, això és una criminalització, un aferriment de que el circ és el problema de tot. El circ, tenim una història de prohibicions. Des de que ens vam crear, ens van prohibir en un moment
fer coses que no estiguessin sobre els cavalls. A França, en un moment, les companyies de teatre que tenien por de l'èxit del circ van dir no, si dieu que feu circ, només podeu fer coses sobre cavalls. Llavors vam haver de fer ballet clàssic sobre els cavalls. Vull dir, i ara ens diuen no, no, sobretot sense cavalls. Vull dir, poseu-vos d'acord la història dels polítics, a veure si ens deixeu llibertat. Em sap greu que la CUP no hagi assistit. Trobem que no hi ha consciència de com ens estan tractant el circ, que l'escola és privada. La Rogelio Ribol en els últims 3 anys ha tingut un 70% de retallades, porta 12 anys sense permís d'activitats, mentre la Rogelio Ribol durant 12 anys no tenia lavabos a l'Institut del Teatre, arribes allà, poses la mà i el sabó cau. Vull dir, imagineu-vos, som una potència econòmica i no ens feu cas. Després, el tant per cent de compliment és el 100%, perquè jo sàpigui no hi ha animals ara salvatges per aquí fent circ. Bueno, ell potser ho és. I després, per què no denuncio els problemes amb animals? Jo crec que només pel fer circ la gent em relaciona com a que puc ser un potencial maltractador d'animals. I us he de dir que mai no he tingut cap animal a casa, mai no he fet circ amb animals i defenso aquesta posició. Jo defenso el circ i defenso els animals. Quan comparo amb altres arts, no ho estic dient per qualsevol cosa. Si jo sé que simplement canviant el nom poden continuar fent l'activitat que tu persegueixes, estic defensant els animals. I el que deia, jo sembla que bueno, pues mai he fet servir animals, per tant jo puc ser evasor fiscal, jo puc ser maltractador, jo puc ser, i de fet en la història del circ hi han hagut tots els delictes possibles, portem milers d'anys fent circ, per tant, si tots els possibles delictes que podem fer els del circ s'han de prohibir, prohibiu el circ directament. Ja està, gràcies. Bé, gràcies, senyor Vell. I ara passem la paraula al senyor Mateu. Sí. Bé, sí, jo estic puc dir que estic una mica trist de trobar-me amb el que em trobo. També puc dir que estic una mica trist de la política en si, perquè trobo que justament està poc connectada amb el que nosaltres som i el que nosaltres fem i amb el que podria ser el món en el que estem. El context polític de Catalunya, igual amb una cosa que estic d'acord, és que és bastant absurd trobar-se aquí a parlar dels animals amb el context que estem, i al mateix temps és trist perquè hi som i estem intentant defendre coses que al mateix temps creu si val la pena. Bé, jo el que estic segur és que no seré mai polític, perquè no és la meva cosa de fer, i que trobo que el que estan defensant és sobretot els seus partits. Això és el que m'atrista més. Cada un defensa la seva posició. Moltes gràcies per aquest valor que ens doneu a la nostra art. Moltes gràcies. Nosaltres el que fem, ara respondré una mica a les preguntes, però el que fem és perquè ho volem, perquè ho necessitem, perquè creiem que amb això podem canviar el món, perquè creiem que podem fer avançar les coses que justament vostès ho fan des d'una taula. Els animals mai es trobaran aquí, en una taula, parlant a veure com fem per protegir-nos. No, els animals són animals, i nosaltres també ho som, d'animals. Emocionals, veieu? Estic emocionat. Vostès s'emocionen? El circ és per fer emocionar la gent. I és això que traspassem. És completament absurd que estiguem avui aquí, nosaltres, jo, català, que estic treballant sobretot a França, sí, a França, que me'n vaig perquè no puc fer la meva art en el meu país, perquè no hi ha les ajudes per poder-ho fer, i que tingui que defensar una cosa que si no... Que, sí, l'evasió... Bueno, perdoneu, no... Faig com puc, jo sóc així. I els artistes som així. No ens trobarem mai de l'altre costat de la taula on estan vostès. Volen que els ajudem? És realment això el que volen? Jo, hi ha tanta informació, tants minutatges, cronometratges, a veure qui diu què, a veure qui li fot un a l'altre, sempre. És així que hem de fer avançar nosaltres? Jo no en tinc cap ganes, i a més avui estic aquí perquè vull, no estic pagat com vostès.
Per contestar al senyor Amorós, què fan els nostres animals? Pues els nostres animals, quan es jubilen, estan amb nosaltres. Jo quan tinc un animal, el meu animal, quan es jubila, pues el poso en un camp o el continuo tractant. Encara que no treballi, el meu animal continua sent meu. No, justament, és la consciència que s'ha de fer passar a tothom, però no només a la gent del circ. Per què els animals els abandonen? És tot això, però per què nosaltres fem pitjor que els altres? No ho entenc. La història dels santuaris i les despeses, justament, nosaltres, els nostres animals, els hi fem minisantuaris perquè sabem que la que ens lliguem amb un animal és de per vida. Pot ser 30 anys, pot ser 50 anys, i cada dia, cada dematí, cada vespre, i fins que ens morim nosaltres o ells, estarem així. Això és una realitat, i les despeses aquestes les assumim nosaltres. Els santuaris de l'associació, tot això ho he seguit molt de lluny, però és veritat que sento influències d'associacions que són més grans en el món, que fan coses a Argentina, i al mateix temps aquí a Catalunya igual ens aprofitem. Catalunya és una regió a nivell de territori en el món petita, sisplau, considerem-ho això també. Humilitat, vull dir, hem de posar-nos en el nivell en el que estem. Estem parlant de circ i animals. Són quantes companyies, de quantes companyies estem parlant? De quantes festivals que estem parlant? Podríem parlar cas per cas i aniríem més ràpids que fer una llei. Podem parlar cas per cas, qui hi ha que ho està fent? Doncs anem-nos a buscar. Després, el compliment de la llei, és que l'hem de fer nosaltres, el compliment de la llei? Perdoneu, però jo no aniré a un circ que sé que maltracta animals per dir-los que això no es pot fer. El circ té de tot, però com en política, com en tot, hi ha de tot per tot arreu. O sigui, sí, que no saben que fer una llei costa cèntims, clar, però allò, si volen fer una llei, o és que tenen els cèntims per fer-la, o no la facin, és que tampoc ho entenc, això m'atrista, igualment. Pel senyor Grau, la senyora Grau, la història del circ i la política i tot això, aquí a Catalunya, el circ, jo no, clar, tinc problemes per dir el que és el circ. O sigui, si jo en tinc, que estic a dins, no imagino vostès. Nosaltres som punts de vista molt diferents entre circ tradicional, el circ contemporani, el nou circ, l'avantguardista, el que no sé què, però és que vostès n'hi han sempre per darrere de tot. És així, estem sempre així. La història del circ, almenys el nou circ a Europa, i és dels corrents fundadors del Circ de Soleil, que són els que van començar per mi, almenys, a fer un circ d'una manera diferent. A Catalunya sempre hi ha hagut una ebullició d'aquests artistes, que són els que encara estan vivint a Catalunya perquè els hi agrada la terra, perquè els hi agrada el país, però no perquè els país els respecti i els hi doni feina, perquè se'n van tots a treballar fora. La història és que en el moment on el circ va començar a fer aquesta evolució, és veritat que França es va apujar i aquí no, però el fet de ser veïns, hi ha encara una singularitat catalana en el nou circ que és fortíssima i que és una pena i que també m'atrista que no es pugui valorar i empujar, perquè és un a nivell econòmic, jo no hi entenc, però es podria dir que pot tenir valors afegits i que segurament els podria interessar moltíssim. No crec que se'n donin compte d'això. Justament per parlar a França, és veritat que la història de l'elefant m'ha una mica trontollat també, perquè, clar, jo tampoc estic d'acord perquè s'hagin d'escriure lleis de veure com s'agafa un elefant, és molt trist, estic d'acord. Però en els seus santiaris on te parla, o en els llocs on estiguin, on estaran aquests elefants? No? Estan posant preguntes per resoldre el món i ens les posen a nosaltres, que ja prou feina tenim per fer el que fem. No, doncs d'acord, jo ja li dic, sí que li puc dir que, home, que estigui en un santuari, que estigui on estigui, quan un elefant, un cavall, un home, qualsevol està malalt, se l'ha d'ajudar. Se l'ha d'ajudar. I els que l'ajuden han de saber com fer-ho. Vull dir, encara que estiguin a santuaris, hi haurà gent que haurà de saber com fer-ho. Pues també es pot fer amb els animals que estan al circ, han de saber com fer-ho. Hi han d'haver-hi gent.
Si em diuen quant costaria i tot això, jo penso que una sola persona, jo no ho podré fer personalment, una sola persona serviria per controlar tots els circs i festivals de Catalunya. Estem parlant d'un perímetre que és petit, o sigui, Catalunya per mi és el meu país, però no podem dir que costarà milions, no pot ser que costi milions controlar això, no pot ser. Qui som? Qui hi ha? És que ho dic de debò, estaríem menys temps parlant cas per cas que fent una llei, em sap greu. Bé, moltes gràcies a molts compareixents i per aquí donem per tancada aquesta compareixença, agraïm les aportacions i donar-los la tranquil·litat que segur que doncs les mirem amb lupa i que no es farà una llei que no escolti el sector i que no estigui d'acord amb les necessitats. O sigui que moltíssimes gràcies. Sí, en tot cas, bueno, cridaríem al següent torn de compareixents, que seria el senyor Rafael Arencón, el senyor Jaume Mateu i el senyor Carles Reluí. Bé, seguiríem la comissió i seguiríem amb la compareixença. La primera de les tres compareixences que farem seguidament serà la del senyor Rafael Arencón, coordinador del grup de defensa del circ amb animals. I li passo la paraula. Sí? M'apropo? Vale. És que és la falta d'experiència. Molt bé, moltes gràcies per convidar-nos a aquesta sessió de la Comissió d'Agricultura. Jo sóc professor als instituts de secundària i moltes vegades em toca fer guàrdia. Fer guàrdia vol dir que quan falta un profe, doncs envien una altra persona que sigui substitut i vaig jo, no? De vegades els alumnes tenen deures, de vegades els alumnes no tenen deures. No els han ficat cap cosa per fer, llavors els profes podem improvisar. I explico una història. Moltes vegades aprofito per explicar una història dient que és la història d'una parella de nòvios que volen passar una bona nit de bodes i decideixen passar-la en una habitació d'un hotel que han supervisat prèviament i que és una habitació molt maca, molt interessant, amb molta llum, amb un espai molt gran. I quan arriba la nit de bodes, entren a aquesta habitació quan li donen les claus i resulta que és una habitació molt petita, solament amb un sofà, amb una tauleta, una perxa i una porta que sembla com un armari empotrat, una cosa així estranya. Llavors passen la nit allà i l'altre dia li demanen explicacions al conserge. I el conserge els diu, però si els he donat aquesta clau, que és la de la millor habitació, és una habitació que està molt bé, que val molt la pena. Pugem a mirar-ho. Pugen a mirar l'habitació i el conserge els diu, bueno, què troben aquí dins? Doncs el que hem vist durant la nit, un sofà, una tauleta, molt bé, una llum aquí, una perxa, una habitació, una porta que sembla un armari empotrat. Han provat vostès d'obrir la porta? No. Obrin la porta. Van obrir la porta i el que havia passat és que havien dormit al rebedor de l'habitació aquesta tan gran, tan impressionant, tan maca, no? Perquè s'havien conformat amb el primer que havien trobat, no? Les persones del món del circ i el grup de treball i jo mateix els agraïm a vostès que no es conformin amb el primer que surt, el primer que senten i que vulguin sentir més veus, perquè ja és un pas endavant per nosaltres, que ens rebin aquí a casa seva o a la casa de tots, aquí al Parlament, i que vulguin sentir la nostra opinió. Jo solament, a banda de felicitar-los per aquest gest, solament els explicaré alguns mites i com veiem nosaltres aquests mites en màxim 10 minuts. Mites que creiem que no són certs. Mites sobre maltractament, mites sobre estrès dels animals i sobre la sensibilitat del públic. Alguns pensen que abans es maltractava els animals al circ i que ara hi ha una nova sensibilitat i que l'única solució és la prohibició. Bueno, no és tan clar que sempre s'ha maltractat els animals al circ.
alguna persona ho ha pogut fer, però si vostès miren bibliografia o es documenten, no solament és que hem de defensar l'honor del circ d'avui, sinó que també ens veiem obligats a defensar l'honor del circ d'ahir. No és el circ una professió que utilitzi els animals per fer-los mal, mai ho ha estat així. I jo, per amor al temps, no els hi fico exemples, però tinc un munt d'exemples. Unes cròniques de Barcelona dels anys 50 i 60 estan plenes d'entrevistes, en aquest llibre que porto, Diálogos en el circo, plenes d'entrevistes a domadors que parlen en aquest sentit, dient hay que tratarles con dulzura, una palabra amable gusta a todo el mundo. También a los osos, nada de alzar la voz, infinita paciencia. I exemples com aquest constants, no? O sigui que no és que ara el circ es vol actualitzar o vol canviar el xip perquè la societat ha anat un pas endavant, sinó que tradicionalment el món del circ ha estat respectuós. Les excepcions són el maltractament. Una segona idea és en relació al possible estrès provocat als animals quan han de fer alguna cosa que no és la habitual quan viuen una vida salvatge o en una vida fora del circ, o quan han d'anar desplaçant-se d'un lloc a un altre. Hi ha estudis científics, desconec com vostès han seleccionat els candidats per compareixer, perquè quan miro la pàgina web de la Comissió d'Agricultura, el vídeo de la darrera sessió vostès encara no l'han penjat i estem tots pensant, i com ho hauran seleccionat a uns i als altres els han deixat de banda, quin criteri hauran fet servir, no? Doncs el doctor Birmelin, que vostès no han tingut a bé convidar, doncs és un senyor que ha fet estudis sobre aquest tema, amb la saliva dels animals per veure quan es desplacen, si s'incrementa o no l'estrès, i les conclusions que ell ha arribat, que és tan digne com altres conclusions que hauran arribat altres científics, però a més és un científic prestigiós. La conclusió a la que ha arribat és que amb una bona regulació de les condicions de desplaçament, els animals no pateixen més estrès. I fins i tot que psicològicament pot ser positiu pels animals emprendre una rutina d'activitats que els permeti moure's molt més que la vida que fan els animals, molt més saludable que la vida que fan els animals als parcs zoològics. Un altre tema que volia tractar sobre mites que no són certs és el tema de la idea de que el públic no vol veure animals al circ. S'ha fet solament un estudi que jo conegui a Itàlia. I l'estudi que s'ha fet a Itàlia ha comprovat que la presència o no d'animals al circ realment no determina l'assistència de persones. Nosaltres els podíem explicar ara que sí, tothom vol veure animals i tal. No, la gent vol veure circ, però s'estima el circ amb animals també. I la prova és que aquí, on poden actuar, tenen una bona entrada de públic i, a més, que no hi ha una diferència substancial entre l'assistència a circ amb animals o a circ sense animals a Itàlia. I els dic que aquest estudi se va fer no pel qüestionament dels animals al circ, sinó al contrari. Un estudi fet per les persones que porten circs sense animals i que volien saber si això els perjudicaria massa de cara a la sensibilitat del públic, perquè el que la gent pensa és que l'excepció és el circ sense animals, no? La nostra proposta és la regulació, perquè amb la regulació s'està protegint no solament al públic, que té garantit que els animals no han estat maltractats ni en el seu ensinistrament ni durant el temps que estan treballant o vivint amb les persones del circ, i és garantista de cara als animals. És garantista també una regulació, i és el que es fa a la gran part de països d'Europa, és garantista perquè garanteix més que una prohibició. La prohibició solament pot fer que la persona que imaginem, una persona que sigués un mal professional i una mala persona i que tractés malament els animals, l'únic que passaria amb una prohibició aquí a casa nostra a Catalunya seria que els seus animals no sortirien a fer l'espectacle. Res més, si els maltractes podria maltractar igual a on estigués, o podria maltractar-los, jo que sé, més enllà de l'Ebre o a Vinaròs o on sigui, no? Ara, una regulació exigent on cada professional, com es fa a altres països, hagi de demostrar que és un bon professional i que pugui
rebre una sanció tant ell com l'empresa que el contracta si hi ha un maltractament, una regulació exigent és molt més garantista. No vull passar-me de l'hora. No és cert que no existeixi una regulació. De fet, existeix ja. Existeix una regulació i existeix una autorregulació del món del circ, que de tota la vida ha estat el primer interessat en presentar els animals en bones condicions i garantir el seu benestar perquè són els seus companys de feina. No? Però ara, amb l'intent de prohibició, el que detectem nosaltres com a persones que estimem el circ o persones que treballen al circ és que això ens ha suposat una mena de criminalització envers la cultura del circ. Per això ara nosaltres encara estem molt més interessats en que es faci una regulació per salvar, per dir-ho així, l'honor del circ, la honorabilitat del circ. Que algú vol defensar els animals, els primers i el seu benestar, els primers, els professionals i les persones que s'estimen al circ. Deia el president Mas al començament de l'estiu, és molt lleig prohibir. Clar, ho deia per un altre tema, però és molt lleig prohibir. I, bueno, nosaltres també ho pensem, no? Altres deien, temps enrere, prohibit prohibir. Bueno, jo no dic això, jo no dic que sempre sigui dolent prohibir, no arribem a tant, però per assegurar que els animals estan en bones condicions, nosaltres mateixos estem negociant, parlant amb aquests grups animalistes, perquè creiem que si la seva és una bona fe, ens podrem ficar d'acord en una regulació el més exigent possible i el món del circ estarà d'acord. Solament d'aquesta forma podrem garantir que el circ, d'un tipus o d'un altre, continuï unit, renovant-se i oferim benestar a les famílies que treballen, als animals i espectacles dignes pel públic. Aquesta seria la meva intervenció inicial. Moltes gràcies. I passaríem la paraula al senyor Jaume Mateu, Tortell Poltrona, director del Circ Vic. Bon dia. En primer lloc, dir-los que sóc un pallasso, per tant sóc un artista i les emocions m'arriben d'una forma molt fluida, les meves i les dels altres, perquè porto 40 anys dedicat a aquest, per mi, noble ofici, també tan maltractat com és el del món del pallasso. Una segona consideració és que fa 15 dies estava a la vall de la Bicà, al Líban, treballant amb els nens refugiats de Síria, palestins, de Síria i de nanos iraquians. Una tercera consideració, sobretot venint des d'allà, és arribar aquí al Parlament perquè amb els diners públics i amb les necessitats que hi ha s'esmercin aquests recursos i aquest temps en una cosa com aquesta. Dit això, per mi el circ és un art que és el primer art que existeix a la humanitat. Abans que els homes pintessin, abans que fessin fotografies, cine, dansa, els homes feien tombarelles. Per tant, com a primer art de la humanitat, sempre hem estat lligats amb el reste d'éssers vius. Jo mateix sóc un mamífer vertebrat omnívor. I no sé si la seva prohibició significarà que jo mateix tampoc podria entrar en el circ, perquè em sento del món animal. En quant a això, per mi la història del circ és molt llarga. El senyor Genís ha dit que havia començat amb el Philip Astley en l'any 1700 i pico, el circ existeix des de l'inici de la humanitat, el circ romà, els fenicis ja feien coses amb circ, hi ha danses, són els grecs, es parla, els egipcis ja tenen pintats en els seus quadres gent fent malabars. Hem descobert que 6.000 anys abans de Crist, en una cova que hi ha a Pernambuco, al Brasil, ja hi ha uns dibuixos de gent fent acrobàcia. I al costat d'aquesta gent hi ha animals. El circ ha tingut una llarga transició i concretament, bueno, us hi parlaré, sempre m'agrada dir-ho, hi ha dos sants del sentinel cristià, Sant Genesi i Sant Filemó, sants que al segle III el Dioclecià els va obligar a adorar els déus pagans, ells no ho van voler fer i van morir màrtirs en el circ romà. Per tant, tenim una història molt antiga, que potser el fet més cabdal sigui en aquest moment que el Philip Astley, després de la guerra dels 100 anys, que tant va afectar Catalunya, es va quedar sense feina, igual que la majoria de militars d'Europa, i es van decidir
amb els seus estris de batalla, amb els seus cavalls, amb les seves armes, amb els seus trajes i amb les seves músiques distreure la gent. Per això hi ha aquesta connexió entre el circ i els militars, que maco. O sigui, primer pensava que era una cosa nefasta que el circ tingués que veure això, per això el circ comença amb un desfile de banderes, per això hi ha aquesta connexió amb tot aquest tinglado, amb aquest món. És una, per mi és un acte pacifista tan important, poc reconegut, si és cert, però tan important com podria ser Gandhi o podria ser qualsevol cosa d'aquestes, que els militars deixin de matar per distreure la gent. Concretament a Catalunya el circ va desaparèixer com va desaparèixer tota activitat cultural a l'any 36 i s'ha anat refent mica en mica, va costar molt, van arribar també circs de fora, perquè això era el regne de Taifes, en aquí ningú controlava res, tot anava amb les històries de que si em deixes plantar ja et deixo un reloj, etc etc. Sortosament a Catalunya hem estat i seguim sent pioners en el circ mundial. Els hi posaré un exemple, el circ Cric neix al carrer a l'any 78, a l'any 81 amb carpa. A l'any 84, el Feeling Lang, amb una noia catalana, la Roser Segura i el Dominique Clulemonde comencen a muntar les escoles de circ a França, que ara és el mirall de tothom. A l'any 88 neix el Circ de Soleil. Amb la qual els hi voldria jo dir que, bueno, que això dels animals i el circ, o sigui, és evident que això s'ha de regular, és evident que no podem negar que hi ha hagut males pràctiques amb això. Però jo també els diré que quan era petit i anava a escola, els mestres em pagaven, i per això no s'han prohibit els mestres, sinó que s'ha ajudat a buscar un altre tipus de fórmula de poder-nos entendre i amb els mestres. I potser inclús encara diria més, ara hi ha alguns pares que diuen, clar, és que ara els mestres no els peguen, no? A mi aquesta història, i per això estic una mica alterat, és que a mi sempre m'ha posat molt nerviós quan el nen gran, gros i ric va al nen petit, desvalgut i feble i li fot dos hòsties. I aquesta és la sensació que jo tinc. Avui mateix, el periòdico de Catalunya, la primera portada, diu que Barcelona ingressarà 143 milions de pessetes gràcies als exercicis que es fan al Club de Polo aquí a la Diagonal. Això ho diu avui el periòdico, dia 8. Ho diu avui el periòdico, 143 milions que vindrà el rei Faisal de Jordània, que és el president de la Federació Mundial d'Equitació. A mi em dona aquesta sensació. A mi em dona la sensació de que, clar, com que els circs són febles, realment són febles. Són febles perquè la transició que han passat les altres arts escèniques en aquest país, com és la música, el teatre i la dansa, el circ no se'ns ha donat ni tan sols la possibilitat i sempre se'ns ha discutit unes coses que realment són caduques. Potser aquesta llei tindria sentit fa 30 anys, però a hores d'ara, si no en queden, si no hi ha ningú, si no hi ha ningú que sigui capaç d'aixecar-se el dia de Nadal per anar-li a donar el menjar al cavall, si no hi ha ningú que el dia de Cap d'Any s'aixequi a cuidar, algú ha tingut un animal, llavors em sembla un acte d'hipocresia, em sembla un acte d'hipocresia davant de tot el que hi ha, perquè, o sigui, sí que és veritat que l'altre també s'ha de prohibir, com deia el senyor Morós, sí, evidentment, però que comencin per nosaltres. Em deixa perplexa. Jo els hi demanaria que realment regulin, a més serà molt barat, si volen ja ho paguem nosaltres. Els hi pagarem nosaltres la persona que ho ha de regular. Amb una persona a mitja jornada, em sembla que estem al cap del carrer, potser treballant un parell de dies a la setmana, podrà revisar i fer-se amic de tots els cuidadors d'animals i de tots els domadors que hi ha. Però prohibir, en aquestes altures, amb tantes coses que hi ha, prohibiria coses molt significatives que hi ha. Evidentment que hi ha coses que s'han de prohibir, però en aquest cas una prohibició està fora de lloc. Una regulació, evidentment, i a més trobaran amb nosaltres tot el suport perquè vostès ho regulin, perquè som els primers indignats quan veiem que una pràctica del circ no desafia el sentit comú. El circ es desafia el sentit comú, l'equilibri i la gravetat, estem vinculats absolutament amb les lleis físiques, els trapecistes, els malabaristes, els fakirs que es mengen les espases, tot això desafia el sentit comú. Per tant, si algú maltracta un animal perquè faci una cosa, no entra dintre el sentit comú, no és circ. Per tant, això sí que s'ha de prohibir, però que no han de prohibir és l'activitat. Perquè, a més, o sigui, per una altra banda els hi diré, nosaltres com a catalans, quan una cosa no ens l'ha deixat fer, l'hem seguit fent. I moltes gràcies. Moltes gràcies. I passarem, per tancar aquest torn, al senyor Carlos Raluy, que és el director del circ Raluy. Hola, bon dia a tots. És un honor, abans de tot, el també deure ser avui aquí amb aquesta comissió i expressar la nostra opinió
i criteris amb aquest tema tan delicat a l'entorn dels animals i en concret a l'entorn dels animals en el circ. Davant del que considerem una actitud radical i que es basa tan sols en una prohibició, sense matisos, sense raons, ni sense parar, esment que a aquestes alçades del segle la regulació, la legislació i la correcta aplicació de les normes, deures, obligacions i dret és sense dubte l'única manera d'avançar amb criteri, responsabilitat i equanimitat davant de qualsevol tema sumés a debat també aquest. És en aquest marc d'apel·lar als matisos i la regulació i no pas amb la prohibició unilaterals que manifestem. Volem expressar amb orgull el paper tradicional en el desenvolupat el circ a l'hora no només d'evitar l'extinció, sinó de preservar espècies i la seva reproducció, espècies protegides. Sí que precisament trobem dins de l'àmbit del circ d'arreu del món un espai on aixoplugar-se, preservar-se alhora que exhibir-se. Estem parlant d'una colònia de més de 8.000 lleons i 8.000 tigres que es beneficien de l'empara del circ, sense la qual gaudiríem d'un destí incert, ja que tradicionalment l'ésser humà s'ha ocupat i s'ocupa de destruir els hàbitats naturals d'aquestes espècies. Tanmateix, ens demanem també si s'arribés a tirar endavant la proposta dels animalistes, si se'ns preocupat de pensar què en faríem dels animals que ara viuen en el circ, quin futur, quins mètodes es plantejarien per erradicar-los del mapa, exterminar-los, esterilitzar-los. Ens temem que no s'ho han plantejat o ens temem el pitjor. És cert que en això no en som pas contraris, que aquesta convivència dels animals dins del món del circ ha de comptar, com de fet ja es fa arreu d'Europa, amb bones regulacions, inspeccions i normatives que garanteixin les bones pràctiques. Una petició aquesta que em sembla és extensiva a totes les activitats que es puguin desenvolupar en qualsevol àmbit i que pel sol fet que algú particularment optés per desobeir no hauria de comptar com es contempla amb la proposta dels anomenats animalistes, la prohibició total de l'activitat. Aquí es parla només de prohibir i no de res més, i sovint prohibir no és sinònim de legislar, sinó al contrari. Apel·lem a les normes, a una bona argumentació d'aquestes i a una millor aplicació, com de fet es fa avui en dia en molts països d'Europa, on les lleis favoreixen i preserven els animals amb totes les exigències que cal, però també amb tot el respecte pels els cuidadors i responsables del circ que els acolleixen. Apel·lem al sentit comú i a la no discriminació. Aquest debat, senyors diputats, es centra només en la prohibició d'animals al circ. Per fer-ho, s'exposen arguments com més aviat opinions o crítiques en presumptes activitats antinaturals dels animals, només els del circ. Com és que aquest debat sobre els animals es centra exclusivament en el circ? Sovint les condicions de vida i estada dels animals del circ són les mateixes que les que tenen en altres espais com els zoològics i d'altres recintes similars, com la qual cosa no entenem que en el debat que avui ens ha dut aquí ensenyar-li només al món del circ. En aquest sentit, ens hem de manifestar que ens sentim dolguts per aquesta associació d'idees per ser assenyalats com el lloc on els animals no són ben tractats. El circ
És cultura, senyors diputats, i els animals formen part d'aquesta família artística, que és el circ. Des de fa molts i molts anys, i em refereixo tant als circs que duen animals i als circs que executen bellíssimes números amb ells, com al circ, com és el nostre cas, que no en porten. Però que nosaltres no realitzem actuacions ara mateix amb animals no ens allunya de la defensa que fem del sector del circ, que sí que ens duen i que ens fa una aposta que, lluny de ser eliminada del mapa, hauria de comptar amb el suport i amb el control rigorós de què calgués i també amb el respecte. Tanmateix, aprofitem l'ocasió per mencionar que sovint es parla de circ amb animals i circ sense, i que Can es posa com a exemple el famós circ del Soleil sense animals, recordar les fabuloses ajudes econòmiques que ha rebut més de 10 milions d'euros en el seu moment per poder acabar convertint-se en el que és avui dia també ambaixador del seu país. Unes ajudes milionàries molt, molt allunyades de les ínfimes quantitats que rep en aquest cas el circ de Lluís i d'altres. I el circ en general, i que aprofitem aquesta tribuna per reivindicar, em sembla que en aquest debat, de fet, posa el circ un dels espectacles més antics del món contra les cordes. Estem davant d'un sabotatge amb tota la regla i amb una activitat artística en el transcurs dels anys ha transmès emocions i empaties i que ara, de la mà d'una defensa animalista, posa en perill la sobrevivència d'una forma de viure i de concebre l'art com són part del circ amb tots els seus llocs de treball en perill, que hauríem d'estar molt ben segurs de la certesa dels arguments animalistes abans de tirar-ho endavant. I si es tracta de tirar-ho endavant, fem-ho obrint vies, no de tancar-les. Senyors diputats, és l'hora de legislar bé, no pas de prohibir malament. Aquest debat es va iniciar sense comptar amb els arguments del sector del circ. Escolteu-nos i mirem amb deteniment les lleis que funcionen en molts països d'Europa i que no tan sols van a favor dels animals i tant sí hi van, sinó també a favor del circ. Senyors diputats, no optin pel camí fàcil d'una prohibició. Empesa només per unes idees, optin per ser respectuosos i exigents amb tot. El resultat pel circ i pels animals serà millor, molt millor. Moltes gràcies, senyors diputats. Merci. Bé, moltes gràcies, senyor Rull. I ara passaríem al torn d'intervencions. Començaríem pel grup d'Esquerra Republicana, el senyor Amorós. Sí, primer que tot agrair-los les seves intervencions al senyor Alarcón, al senyor Mateu i al senyor Raluy, totes elles molt interessants, a més els agraeixo molt el to que s'han produït, no absent d'emocions, lògicament, parlen de coses que els importen molt, lògicament, però al mateix temps doncs, centrades en aportar informació, que crec que és el que avui hem vingut a fer aquí, que és escoltar els arguments i les informacions que vostès ens poden aportar. Deia el senyor Alarcón en la seva intervenció que hi ha estudis que diuen que el desplaçament no és causa d'estrès per als animals. La informació que tinc jo és radicalment contrària a això. Jo li agrairé que si aquests estudis els coneix i ens els fa arribar, doncs els mirarem amb molt d'interès, però a mi em sembla que és innegable que els animals, especialment els animals que anomenem salvatges, doncs el moment del desplaçament és un moment d'estrès i que, per tant, la condició d'itinerància és un dels elements que hem de tenir en compte en el debat que avui tenim sobre la taula. És evident que en el moment del desplaçament s'utilitzen espais més reduïts, espais no habituals pels animals, que els animals poden sentir por en aquest moment. Això pot passar, per tant, aquests estudis que vostè diu els llegirem amb molt d'interès, però a mi em sembla, almenys li confesso que la meva posició de partida és que sí, que els desplaçaments generen estrès i, com deia abans amb un altre compareixent, aquí al costat, en el Zoo de Barcelona, parlant amb gent que n'ha fet amb cuidadors, doncs realment ho diuen així. Vostè ha dit que és de l'àmbit de l'educació i aquí hi ha parlat de si el públic vol o no vol veure animals. Estic segur que sí.
jo no ho discutiria, això. Em sembla que és evident que els animals són un reclam de públic molt important. Però precisament és que la Llei de Protecció dels Animals diu que no es facin servir els animals de reclam. I això ja és llei avui. I ja es diu que els animals no han de fer servir. Per tant, sí que són un reclam, és clar que sí. La gent s'estima els animals, la gent vol veure animals. Per descomptat que vol veure animals. La pregunta és, si els animals que ensenyem en espectacles de circ, o en general, per no focalitzar en el circ, en espectacles d'ensinistrament, quan ensenyem animals ensinistrats, estem ensenyant el que són els animals o estem ensenyant una altra cosa? Estem ensenyant el que són els animals o estem ensenyant el que som capaços de fer els humans, que òbviament, com deia el senyor Mateu, també som animals, efectivament, el que som capaços de fer la nostra espècie amb les altres espècies. I són dues coses molt diferents. Explicar qui són els animals, explicar quina és la seva conducta, explicar quina és la seva biologia, explicar quina és la seva etologia, explicar quina és la seva ecologia, la seva situació natura, etc. Això és una cosa que crec que té molt valor educatiu, i explicar que els humans som capaços de dominar altres espècies, doncs és una altra cosa. I per tant aquí crec que això és bastant diferent. Coincideixo molt amb la consideració de que nosaltres som animals també, evident, som mamífers, vertebrats, superiors, sí, evident. D'aquí parteix, innegable totalment, senyor Poltrona, si m'ho permet. Eh? Doncs innegable. Tan innegable que d'aquí parteix el dret català de defensa dels drets dels animals quan en el Codi Civil els diferenciem animals de coses. Quan en el nostre Codi Civil i després en la Llei de Protecció d'Animals venim a dir, escoltin, nosaltres hem de reconèixer algun dret als animals. Quin? El de no patir. I el de garantir les condicions de no patiment. I per tant, per què nosaltres hem de fer això? Perquè nosaltres reconeixem la nostra condició animal també. I nosaltres, és progrés humà, és progrés ètic, el fet de que siguem capaços d'apropar-nos i sentíem, és a dir, ser capaços de sentir compassió, dels nostres semblants. Normalment primer ho hem fet dels familiars, després dels grups humans una mica més amplis amb els que ens sentim identificats, i finalment, per què no també, amb els animals que tenen capacitat de patiment. Per tant, aquest és el punt central de la qüestió. Jo li agraeixo la franquesa que ha tingut en dir, escolti, és veritat que en el món del circ hi ha hagut maltractament. Em sembla que això... Escoles. Que això agraeix. Aquí, perdoni que li faig una gran... Aquí no. Aquí... Senyor Mateu, després tindran un altre torn d'intervenció, sí. Vostès. Sí. I afortunadament no he patit maltracte a les escoles i afortunadament estarem d'acord que això hagi estat prohibit d'una forma dràstica i sense contemplacions. Estem d'acord? El maltractament no a les escoles. El maltractament no a les escoles, exactament. Per tant, les condicions de maltracte no s'han de... Després, el senyor Raluy, també el senyor Mateu i el senyor Larcón parlaven de regulació. Jo els faré algunes preguntes sobre regulació. Són preguntes. Quina és la seva opinió, ja que vostès defensen que ha d'haver una regulació. Una l'he fet abans, i és que els sembla que ha de passar quan els animals, per vellesa o malaltia, deixen de ser animals artistes. Els pregunto què els sembla que ha de passar. Com en un marc de regulació es podrien evitar les fugides, l'abandonament, el risc de zoonosi o les queixes de veïns? Com es sembla que això s'hauria d'abordar amb una regulació? Jo els pregunto. Respecte a la despesa pública, el senyor Mateu ha contestat. Ja no li afegeixo res més. I després els demano també, respecte a l'autoregulació del sector, què creu que pot fer el sector també per contribuir al benestar animal. I quan, per exemple, el sector mateix pot dir, escolti, aquest no ho ha fet bé. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Amorós. Passo la paraula al... Sí, al final de tot tenen un altre torn d'intervenció vostès. Passo la paraula al representant del grup socialista, senyor Terrades. Gràcies, president. Una intervenció molt breu amb la mateixa línia que he fet en la primera tanda de compareixents. Entre altres coses perquè creiem que no és el moment del debat en aquesta sessió. En tot cas, el debat parlamentari ja es produirà quan s'hagi de produir en el seu moment procedimental. Nosaltres, el meu grup parlamentari assisteix en aquestes sessions de compareixences sense apriorismes, perquè el que vol és escoltar, el que vol és escoltar els arguments dels uns i dels altres.
més ben dit, els arguments de les associacions animalistes, tot i que també compareixeran, doncs, també els hem escoltat en el passat, i ens semblava molt important doncs, escoltar en el Parlament les veus dels representants del sector del circ. Perquè en aquest Parlament s'ha parlat en els darrers 10-12 anys molt de regulació. Molt de regulació quan hem abordat la llei de protecció dels animals. No estem parlant d'altra cosa que de la regulació, des del primer moment en què es va iniciar aquest debat en el seu moment. De les tres intervencions que s'han produït, han insistit molt en el concepte aquest de regulació i d'autoregulació. Nosaltres hem analitzat, i tenim un estudi de dret comparat de diversos països de la Unió Europea, justament al voltant d'aquest concepte de la regulació de l'activitat dels animals en el circ. En els tres compareixents anteriors, jo també els he formulat aquesta pregunta, no sé si... Bueno, no, jo crec que no s'ha acabat de contestar. Els hi demanaria també quines serien les seves aportacions en el marc d'aquesta llei que estem analitzant en aquests moments, pel fet de que el Parlament acabi fixant una regulació específica en l'àmbit que ens està movent en aquests moments. És a dir, el que els demano també és que facin propostes, que les facin arribar en els grups parlamentaris. I jo crec que, sobretot de la intervenció del senyor Mateu, jo crec que es desprèn una altra constatació, una altra reflexió que hauríem de fer i que en tot cas el meu grup parlamentari es compromet a plantejar-la també a la resta de grups. I que alguns dels intervinents també de la primera, del primer torn, jo crec que hi han insistit o s'han queixat. El circ com a art escènica, jo crec que hi ha, en el fons de les intervencions, hi ha una queixa de que no ha estat considerada suficientment pels poders públics d'aquest país, en comparació amb altres arts escèniques. I jo crec que ens hauríem de plantejar a cavall també, valgui l'expressió, d'aquest debat que estem tenint, un debat i una reflexió seriosa del món del circ, dels professionals del circ en el nostre país, per tal d'aprofundir en el paper que aquesta art escènica hauria de tenir en el conjunt de la política cultural del país. Gràcies, senyor Terrades. Passem la paraula ara a la senyora Dolors López en nom del grup del Partit Popular. Sí, moltes gràcies, president. Gràcies als tres compareixents, al senyor Rafael Arencón, al senyor Carlos Raluy i al senyor Jaume Mateu. Gràcies per les seues aportacions i per haver aportat una mica més de llum a aquest conflicte, no?, o a aquest problema que se'ns ha plantejat. I dic a aquest problema que se'ns ha plantejat perquè jo crec que aquest problema no existia. No existia. Tots partim del respecte, de la protecció i de l'afecte als animals, però jo crec que això no és contradictori amb que aquests animals puguin actuar al circ, com s'ha fet tradicionalment. El respecte, l'atenció, la protecció, que tots compartim, que tots compartim. No crec que hi hagi ni cap persona que no comparteixi aquest principi, no?, o aquest raonament. Però compartint això és compatible perfectament aquest respecte, aquest afecte, aquesta protecció continuï existint, actuant l'animal al circ i fent les seues actuacions.
És més, jo diria que el fet de que sigui un espectacle públic garantitza aquesta protecció. En l'àmbit privat és molt difícil controlar si un animal està ben protegit, està ben cuidat, està ben alimentat. En canvi, el fet de que aquest animal que actua al circ tingui que aparèixer davant d'un públic a fer una actuació, d'alguna manera garanteix la seva protecció, garanteix el seu cuidado. Però el circ també és cultura, és una art escènica. I veiem com en molts països, a la mateixa Unió Europea, està protegit com a tal art escènica que és, no? I per tant jo crec que no té cap sentit que mentre a altres països aquesta art escènica, aquesta part de cultura està protegida, aquí resulta que estem prohibint o que es pretén prohibir una part d'aquesta art escènica, d'aquesta cultura. I per tant, a mi em sembla, i s'ha dit abans en les anteriors compareixences, que seria com amputar, prohibint l'actuació dels animals, seria com amputar una part d'aquesta art escènica que és el circ. Però hi ha un altre element que jo també crec que és molt important, i és el tema empresarial. Resulta que portem, des de que ha començat aquesta fatídica crisi, parlant de que s'ha d'ajudar a l'empresari, de que s'ha d'ajudar a la petita i mitjana empresa. I resulta que el circ és una petita i mitjana empresa, en alguns casos petita, en alguns altres casos mitjana. No sé si es pot considerar en algun cas alguna gran empresa, algun circ, a lo millor també, no? Però en tot cas està clar que són uns empresaris que tiren endavant un negoci que a més és cultura i que dona treball a moltes persones, a molta gent, no? I per tant jo crec que aquest també és un element a considerar abans de perjudicar d'alguna manera prohibint als animals, les actuacions dels animals, no? Però honradament jo no defensaria això si no cregués que els animals no estan protegits dintre del circ. Però en tot cas, i vostès ho han proposat, regulem, no? Regulem, fem una regulació per garantir que aquests animals que estan al circ estan ben cuidats i ben tractats, no? I llavors jo el que els hi pregunto és, per un costat, que concretin una mica més aquesta regulació, quins aspectes hauria de contenir aquesta regulació. Després els voldria preguntar que quin és el perjudici que aquesta prohibició podria ocasionar en els diferents circs, no? com ho veuen vostès com a empresaris, en dos casos, no? Que són de circ, com pot perjudicar això. I després, per últim, vull fer un comentari respecte a lo que s'ha dit, no? De l'itinerari, quan el trasllat dels animals, no? Que estan en condicions, diguem, no infrahumanes, infraanimals, no? de que van molt, molt atapaïts i que estan... Miri, jo no sé vostès, però jo alguna vegada he tingut aquesta sensació anant amb un avió, amb un viatge de plaer, voluntàriament, pagant i no obligada. Moltes gràcies, president. Gràcies, senyora López. Passem la paraula ara a la senyora Hortènsia Grau, en nom d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa. Gràcies per les vostres intervencions i, com he dit aquí, perquè estigueu aquí podent-nos explicar el vostre punt de vista, que tornem a repetir, no sé si estàveu abans, potser ho teníem que haver fet abans. A veure, el tema del circ i amb la relació amb els animals, jo penso que, tu deies lo de la història, no, Jaume? Però jo penso que també ha anat canviant, perquè també recordareu que en el segle XVIII, XIX, en el circ
hi havia aquells gabinets de curiositats, no? I havien, ensenyaven els pigmeus a la dona barbuda o a aquella persona que tenia discapacitat. I això avui dia no seria políticament correcte, ningú entendria, no? Que, o el negre de Banyoles, que també està... I per què? Perquè els valors també han anat canviant i com a societat hem anat evolucionant, no? Per tant, a mi tot el que se recolzi amb la tradició, escolta, la tradició es deconstrueix, es reconstrueix i, per tant, té un punt de viu, no? I d'evolució. Dit això, jo crec que nosaltres hem de tenir en compte aquesta evolució de valors que estem tenint, no? aquest recull que, a més, ho avançava la llei que vam aprovar de protecció dels animals. I és que moltes de les coses que estem parlant aquí, si les apliquéssim bé, ja estaven contemplades en la llei de protecció dels animals que es va aprovar el 2008. En aquesta llei dona garanties de protecció que recullen, d'altra part, normatives europees i normatives reconegudes a nivell mundial respecte, sobretot, a espècies protegides, espècies salvatges. No? Aquesta llei diu no es poden sotmetre els animals a males condicions inadequades o higiènico-sanitàries, no es poden mantenir lligats durant gran part del dia i limitar-los al moviment, no es poden mantenir en locals públics o privats en condicions de qualitat ambiental que no siguin les adequades. És a dir, la llei aquesta ja donava tota una sèrie de, diguéssim, ja regula tota una sèrie d'aspectes, la llei aquesta del 2008 i que està en vigor, que no es poden fer. Per què es fa aquest pas més? No? I per això és necessari que animalistes i la gent que vol promocionar aquesta llei i el sector de la circ i de la cultura, i jo dic de la cultura i dels espectacles amb animals en general, ens tinguem que posar d'acord. Per què? Perquè realment s'ha vist que en molts casos aquests punts, o en alguns casos aquests punts no es complien. I no es complien, i sobretot hem vist, i aquí sí que jo discrepo d'algunes de les intervencions, per exemple, amb el senyor Enson, que vostè diu no els hi fa cap mal. Bueno, doncs està estudiat, i per això altres països europeus han prohibit, per exemple, molt, han sigut molt durs en la legislació amb animals salvatges o exòtics, que els animals trets fora del seu context, del seu entorn, i sotmesos a unes altres condicions de vida que no són les pròpies del seu ecosistema, doncs desenvolupen estereotípies, desenvolupen una sèrie de problemes de conducta. Per això també nosaltres estem, i aquí sí que parlo en nom d'iniciativa, també hem denunciat els espectacles en dofins, en els sous, en els dofinats, o a la meva zona, ara al Port Aventura i a aquests jocs també, o els per què? Perquè el lloc d'un dofí no és una piscina, per molt maca i per molt bones condicions que tingui. El lloc d'un dofí és un mar, i un mar si pot ser que no estigui contaminat i que no hi hagi plàstics, i per això també lluitem en aquest sentit. Per tant, sembla clar que el que és evident és que hi ha una sèrie d'animals que per molt que els cuidadors els vulguin cuidar bé, per molt bé que els tractin, el seu lloc, el seu entorn no és el d'un circ, el d'una ciutat amb els temes d'itinerància. Per tant, per mi aquest aspecte està claríssim i aquí entro una mica en la diferenciació o que haurem de mirar si apliquem el mateix a tot tipus d'animals. Però, per tant, està clar, vostè mateix reconeixia que s'ha hagut, en alguns casos saben que han hagut tractaments no adequats per part del circ. El que passa és que també entenc el seu posicionament, i ho he dit abans amb la intervenció d'abans, en què hem d'anar molt en compte, perquè el que no podem fer és estigmatitzar el món del circ, perquè espectacles amb animals no només els desenvolupen en el circ, tenim altres espectacles en què hi ha animals. Per tant, haurem de, si regulem, haurem de tenir més elements en compte, perquè si no jo, clar, vostès és normal que se sentin d'alguna manera interpel·lats o vull dir, estigmatitzats o que s'hagin sentit, en cert modo, com agredits, no? Perquè de dir, escolta, si hi ha altres espectacles amb animals, perquè justament el circ, no? Clar, però espectacles amb animals salvatges és el circ. Però jo crec que és molt important durant aquesta tramitació que ara estem sentats
els que compareixeran davant dels diputats, però jo crec que el més intel·ligent fora poder estar asseguts, i ja trobarem els mecanismes, estic segura, al sector del circ, amb el sector animalista, amb els diputats, i que puguem parlar tots junts d'aquestes qüestions. Per tant, jo el que sí que els volia és, per part nostra, tota la predisposició, perquè a més nosaltres sempre hem defensat el món del circ, ens sembla importantíssim, i l'hem defensat instant a cultura a que el tingués més en compte, perquè a més el modus de vida també que va associat al circ és un modus de vida que nosaltres defensem, no? I perquè bueno, té un punt de romàntic, d'alternatiu, que sempre l'ha tingut, no? De no acomodar-se, no? I de ser aquell sector de l'art que a més és innovador, és transgressor en moltes de les propostes que fa i que no ha rebut, tret dels escassos llocs a Europa, aquí en concret a Espanya ni a Catalunya, potser ha rebut els ajuts. També és cert que dins del món del circ jo diferencio molt, perquè hi ha molts circs, no hi ha un món del circ, igual que quan parlem del teatre. Per mi no és el mateix el Circ du Soleil que un circ de petit format, que un circ que fa circ i cabaret i barreja. Per tant, en aquest sentit, jo no els hi pregunto res directament, perquè ja ho he preguntat abans, però sí que jo crec que ha d'haver una diferència molt clara, i de fet, mirin, jo mirava els països, hi ha un seguit de països que tenen prohibició de circ en animals salvatges, i països 15-20, però d'aquí, d'Europa, d'Amèrica, d'Orient, des d'Israel, Bulgària, Dinamarca, Finlàndia, Hongria, per tant, amb animals que tenen la prohibició. Bueno, doncs llavors les nostres dades són equivocades i és més necessari. Les dades que jo estic, bueno, la documentació que nosaltres estem manejant és, o que estem fent servir, no és correcte, però les dades que nosaltres tenim són de prohibició de normatives i de fet basant-se en normatives europees, de la mateixa Unió Europea de benestar animal. Si no és així, bueno, doncs vostès ens hauran de portar la documentació i haurem de contrastar, perquè és tan fàcil, això està publicat. I jo sí que m'agradaria que en aquesta, penso que en aquest, ja acabo, president, amb aquest intercanvi que hem de tenir, crec que és molt necessari que tinguin, que posem totes les documentacions a sobre la taula per tant que les diputades i els diputats tinguem tots els criteris i tots els elements a l'hora de poder exercir la funció legislativa per la que estem aquí. Gràcies. Gràcies, senyora Grau. I ara passo la paraula al representant del grup parlamentari de Convergència i Unió, senyor Josep Rull. Moltes gràcies, senyor president, senyores i senyors diputats. Una altra vegada agrair-los també a vostès la seva compareixença. Permetin-me situar-los una miqueta com funciona el procediment legislatiu, per veure què estem fent exactament avui aquí. El ple va donar el vistiplau a començar a tramitar una llei. Allò és un punt de partida, no és el punt d'arribada. El punt d'arribada el decidirem nosaltres, els membres d'aquesta comissió i el ple del Parlament, després d'aquest procés de síntesi que estem fent, entre altres, amb les seves compareixences. Aquest és un element rellevant. El senyor Reluí, jo crec que, diguem-ne, ha fet el titular que ens agradaria poder subratllar. Ell ha dit exactament, legislar bé, no prohibir malament. Això és aquest és el repte que nosaltres hem de ser capaços de plantejar-nos. La legislació, legislar bé, com amb la Llei de Protecció dels Animals, vol dir regular, i en determinats casos també vol dir prohibir. Quan hi ha una prohibició, que és l'única eina que s'utilitza, és l'eina sistemàtica, és una mala llei, segur. Per tant, nosaltres hem de ser capaços de trobar un punt, diguem-ne, de síntesi, aquesta és la nostra pretensió. I per això avui, bàsicament, compareixen aquells que defensen l'utilització dels animals en els circs. En una propera sessió, doncs, compareixeran exactament els que pensen el contrari. Hi ha marge per aconseguir aquesta síntesi. Això és el que ens agradaria explorar al llarg d'aquestes compareixences. Vostès han dit, home, estem destinant un temps molt valuós, nostre com a legisladors i seu com a compareixents, per parlar d'aquesta qüestió. Hi ha d'altres països en el món que ho estan fent en aquests moments. Hi ha d'altres països en el món, a Europa, doncs, que han decidit fer una legislació que en l'àmbit dels animals salvatges, en els circs simplement els han prohibit, i això ha passat. Per tant, allò que estem fent avui aquí a Catalunya no és una excentricitat allò fora de context del món, sinó que nosaltres també volem afrontar aquest debat, i volem afrontar el debat
escoltant el màxim possible. I aquí abans ja hem reconegut que abans d'entrar al text de partida hagués valgut la pena, i això ho hem fet malament, i ho reconeixem, com a mínim el nostre grup parlamentari ho reconeix, hagués valgut la pena d'haver-ho fet abans. Jo per això insistia abans amb la pregunta de diferència entre animals domèstics, èquids i animals salvatges, i el que hem vist és que hi ha una certa tendència de ser molt contundent amb els animals salvatges, a d'altres països. Ja el senyor Mateu ha fet una intervenció molt suggestiva i amb alguns aspectes fins i tot colpidora, no? Però vostè mateix, en diverses entrevistes que jo li he llegit, perquè abans de fer això hem mirat què han dit vostès, què han dit els veterinaris, què han dit els animalistes, més o menys la posició. Vostè, concretament, feia una entrevista parlant del, diguem-ne, d'un instrument extraordinàriament valuós en el país, que és el Centre de Recerca d'Arts del Circ. I vostè deia literalment, deia, serveix per posar el circ al dia, ara ja no estem en l'època dels ossos i els elefants, ho deia, és una simplificació, i vostè ho plantejava com una simplificació. Podem desenvolupar aquest concepte, és a dir, una miqueta és la idea que nosaltres havíem plantejat, o per exemple en una altra entrevista li pregunten, i parlen de vostè, diu, aquest és un aspecte que ha volgut accentuar vostè, Jaume Mateu, durant tota la seva vida, des de l'inici de la carrera, entendre el circ com una poesia escènica i no com un espectacle de feres. Aquest és el punt de síntesi al qual nosaltres podríem arribar. Això és el que nosaltres estem plantejant en aquests moments, perquè, diguem-ne, i aquí estic d'acord amb algunes intervencions, el món canvia, i evoluciona, i els costums canvien, i la manera de concebre determinades expressions artístiques, tècniques, també evolucionen, també canvien. I nosaltres, uns quants grups parlamentaris, la majoria, com ha passat amb d'altres països, veiem que avui l'utilització d'animals, i especialment d'animals salvatges, en els circs, veient, diguem-ne, quin impacte poden tenir en aquest benestar animal, el senyor Amorós parlava del trasllat d'aquests animals, doncs creiem doncs que no s'escau en una societat que ha evolucionat. És possible d'aconseguir la síntesi en aquest sentit? Això és el que a nosaltres ens agradaria poder explorar al llarg d'aquestes compareixences. I em sembla que les seves tres intervencions, el senyor Rincón, Reluí i Mateu, ens han donat moltes pistes de com ho hem de fer. Des del seu titular, de dir legislar bé, no prohibir malament, això és el que nosaltres volem fer, i les reflexions que vostè, senyor Mateu, ha fet avui en aquest Parlament, però també ha fet exteriorment, de dir, hi ha hagut una evolució, ens agradaria explorar noves vies d'aquest art escènic que és el circ. Hi ha marge per poder evolucionar en aquesta línia, simplificant, de dir, abans hem parlat molt dels elefants, de dir, ja no és potser l'època dels elefants, sinó de fer d'altres coses. Hi ha marge per poder-ho fer. Això és el que ens agradaria poder-los preguntar i sobretot, insistim, de no tenir la percepció aquesta d'estigmatització. Avui en el Parlament hi ha moltes comissions reunides, moltes. És un moment transcendent del país, amb una crisi econòmica molt complicada, amb gent que ho passa molt malament, amb un procés esperançador per alguns diputats i per molts ciutadans d'aquest país, que és aquest procés cap a la sobirania de Catalunya. Però tanmateix, aquest Parlament també parla de moltes altres coses, i de coses menudes i de coses, això és el que nosaltres també volem fer amb això, perquè hi ha molts ciutadans que són els que van impulsar aquesta proposició de llei, que això els preocupa, i nosaltres ens n'hem volgut fer ressò, com quan vam fer la llei de protecció dels animals avui aquí. Gràcies, senyor president. Moltes gràcies, senyor Rull. I ara passaríem al torn de resposta, faríem uns 20 minutets entre els tres, i sí. Senyor Rincón, començaria vostè. Aquí? Vale. Molt bé, intentaré contestar una miqueta o donar resposta i disculpin si alguna cosa se me passa per alt, perquè com que són moltes intervencions, en primer lloc, doncs sí, li portarem els estudis del senyor Birmerlin dient que el nivell d'estrès és com qualsevol persona que viatja i no és un nivell d'estrès més gran. A més, els desplaçaments, els que coneixen la ruta que fan els circs a Catalunya, tenim una societat en xarxa o amb distàncies de 10 quilòmetres a ciutats de 100.000 habitants. No dic que no sigui una cosa que es tingui que regular, precisament el que volem és regular aquestes condicions del desplaçament,
però no estem parlant de milers de quilòmetres, estem parlant de petits desplaçaments on podem regular que tinguin aigua, que tinguin llum, que tinguin... Clar, podem regular, per què no? Altres sectors no sé si tenen regulat el desplaçament dels seus animals, però nosaltres, no sé amb quin detall, però nosaltres ens oferim a ficar-nos a la mateixa altura que qualsevol sector, qualsevol granja, qualsevol sector, cap problema. Sobre el tema de si els animals són un reclam, bueno, exactament no. Exactament el circ no exhibeix animals. El que el circ fa és números artístics on els humans i els animals col·laboren en una activitat on els animals mostren habilitats que han après en el contacte amb els humans. És que jo penso que desconec les seves vides privades, no sé si vostès van de vegades al circ, però jo crec que no ho han vist. Hem intentat portar al senyor Martin Lacey també, que és un domador, i ell no s'imposa als animals, no fa aquest tipus d'espectacle. Són 20 feres salvatges, com vostès dirien, no? que estan dintre del mateix número. No sé, molt fort tindria que ser aquest senyor perquè aquests animals no reaccionessin, molta por els hauria hagut de fer. No? Realment no funciona així. L'ensinistrament no és la imposició d'un humà que per força o per maltractaments condiciona el que fan els animals. No sé si ha arribat com a públic una senyora que es diu Lisa Rado, però ella té una actitud totalment familiar amb els animals i és que mengen de la seva mateixa, taula els lleons marins. Jo els podria mostrar les fotos amb el mòbil. És que, però clar, vostès tot això m'imagino que és que no tenen ni idea. Pensen en la perspectiva del circ, com s'ha dit aquí, no? Del circ que han vist potser en mitjans de comunicació antics o pels animalistes o en una pel·lícula o no sé. Jo els convidaria que visitessin els circs. Malauradament a Catalunya ara és difícil per a alguns circs el poder actuar perquè ja hi ha prohibicions municipals, no a tota Catalunya, però a alguns ajuntaments. Bé, continuen contestant la regulació. Què és el que passa amb els animals quan són grans? Doncs jo vaig anar aquest estiu a visitar el circ americà, que tenim aquí a Ennis, que podrà parlar més tard, i allà hi havia un número molt gran de cavalls que estaven allà i molts són grans i ja no actuen, és que estan amb ells. Si són els seus animals, què faran? Doncs continuar amb ells. És que no veig altra idea que pogués fer ningú altra cosa amb el seu gos o amb el seu animal. És que no el deixarà o el sacrificarà. Sobre les fugides, doncs mesures de seguretat, com a qualsevol espectacle. És que fa uns dies he vist a la tele un camió que va perdre el control i va atropellar unes persones en un espectacle públic. Doncs aquestes coses passen, accidents. Com se soluciona? Amb més mesures de seguretat, complint els protocols de seguretat, com ha passat ara amb el tema de l'èbola, doncs ningú no vol que passin aquestes coses, però si hi ha uns protocols correctes i se compleixen els protocols, per què el circ no podrà portar animals? O animals tan, en teoria, perillosos? Sobre l'abandonament, el circ no abandona els animals i si abandona algú els animals crec que ja està regulat, no? No es pot abandonar un animal. Doncs els delictes, que siguin castigats, amb penes greus, sí, amb les penes tan greus com vostè vulguin, cap problema. Sobre el tema de l'autoregulació, sí, a altres països com a França o altres llocs, el sector participa en les comissions que permeten donar un carnet perquè una persona faci un número determinat. I és un examen rigorós i difícil. Aquí està la Ivonne Kluski, que sap molt bé que ha tingut que passar per aquests exàmens per poder actuar. I el sector del circ participa com un membre més dintre d'una comissió, clar, que estem disposats a participar i a ser dels més exigents, no? Sobre el tema de que els animals estan fora del seu entorn i que el millor lloc pels animals seria... o els animals que vostès diuen salvatges, no? Encara que això de salvatge és un concepte molt cultural, no tan científic, però bueno, respectant aquesta forma de parlar, no? El tema de que els animals estarien millor separats dels humans, bueno, és un fet ideològic, és una postura ideològica que vostès tenen. Jo, personalment, jo crec que no. Jo no sé per què nosaltres hem d'estar tancats a la ciutat i els animals han d'estar
en un altre lloc on no podem relacionar-nos. No veig que sigui tan terrible la relació animals-humans, sempre que no hi hagi maltractament, crec que és una cosa positiva. És un fet de civilitat ben entesa, no malament entesa. No estic parlant d'utilitzar-los per fer feina, suprimir-los, no, la convivència. No sé on volen vostès que la gent conegui els animals, sinó a la tele, m'imagino. Perquè no sé, no sé on pensen que les persones podran estar en contacte amb un animal, al zoològic. Al zoològic no parlem de com estan els zoològics, jo no vull parlar dels zoològics. Perdonin si és massa estès tot això, però és que han dit tantes coses sobre la Unió Europea, però si és que existeix una directiva dient que el circ, i s'inclou especialment la paraula el circ amb animals, ha de ser defensat pels països. Si és que s'ha fet una directiva dient que els països facin normes que defensin el circ i s'inclou la paraula el circ amb animals. O sigui, que això és el manament de la Unió Europea. Jo no sé qui proporciona les informacions a vostès o d'on treuen les dades, però més tard potser Enis podrà dir-los, perquè és que ells viatgen, ells tenen els permisos, podrà dir-los que ni a França, ni a Gran Bretanya, ni a Alemanya, ni a Itàlia, ni jo no conec tant el detall, però aquests països, és que no hi ha cap prohibició, és que no existeix aquesta prohibició que alguns inventen. I sobre el tema número de circ, vale, sobre el tema per finalitzar, per no, el tema de si avui el circ ha de ser amb ossos o elefants, si ha de ser amb feres i tot això que has dit, no? Jo també tinc una postura ideològica, ho confesso. Jo no sé per què vosaltres, els legisladors, us fiqueu a legislar sobre elements artístics i ens heu de dir a nosaltres el que el circ pot fer, com han de ser els números i el que el públic pot veure. No sé quina salut preteneu protegir de les persones. Jo sóc una persona amb la ment oberta i jo crec en la llibertat i la llibertat artística, i penso que tu també ho creus. Per això, sempre que no hi hagi cap mal pels animals, jo no veig per què vosaltres heu de condicionar, ni recordant el que va dir el Jaume, ni res, no em sembla bé. Moltes gràcies, senyor Arencón. Tu tanques, que ets més gran. Senyor Mateu. Jo, torno a insistir, el circ és el repte del sentit comú. El sentit comú, que ha anat també canviant. Abans, per veure un lleó, per veure un elefant, havies d'anar a un circ, perquè no hi havia la tele. I després, explicant això, la dona barbuda, la mujer de dos cabezas, el niño que tenia la cabeza en la espalda... Bueno, si parlem dels friquis, hi ha una pel·lícula fantàstica, però que, i per això encara continua, eh? Als Estats Units hi ha un poble on tota la gent que són friquis van allà, obren els dissabtes i els diumenges i mengen per això. Amb la qual d'aquí, doncs, per Marica, bueno, realment aquest repte del sentit comú, en aquests moments, per mi, està a veure com caratxos els éssers humans, amb tota la seva prepotència, comparteixen el globo terràqueo aquest que tenim amb els animals. A quina àrea de servei posarem els elefants? A quina rotonda anirem a posar els ossos? Els posarem al Pirineu? Aquí, senyors, tenim un lío. I tant que tenim un lío. Però tenim el lío amb nosaltres mateixos, que formem part d'aquest món animal que no sabem compartir, perquè és que si no vostès vagin a veure les granges del senyor Roig amb els ous i vagin a veure totes aquestes coses, bé, és que podríem parlar aquí extensament. Amb la qual cosa, com que ja m'imagino que ja hem parlat prou, o sigui, el que els demano és una mica sentit comú, i el sentit comú que aquest que estan demanant al món del circ, és a dir, que aquesta relació i aquest únic art que es dedica a juntar el resta d'animals amb els animals més burros de tots, que som els éssers humans, i així tenim el planeta com el tenim, es puguin relacionar. Amb la qual cosa, si volen aconseguir qualsevol acord, d'entrada treguin-nos de davant la paraula prohibir. Perquè quan ens estan dient que ens prohibiran, a partir d'aquest moment, nosaltres no tenim un bloqueig. Tenim un bloqueo, rechazo, o sigui, ho tenim tot, perquè vostès ens estan dient que no podem ni tan sols intentar-ho. Jo vinc afectat sí, perquè tinc un fill que té dos cavalls i treballa amb cinc ocells. Amb un ocell ningú li pot dir ni asa ni bèstia. L'ocell fa el que li dona la gana. Doncs ho fan.
Ho fan perquè són amables i, per tant, jo els hi proposo a tot el Parlament, amb els diners que m'ha donat el Ministeri de Madrid al donar-me el Premi Nacional, de convidar-los a tots vostès a l'estreno que farà el meu fill a la ciutat de Lyon el mes de juny. Vagin primer, abans d'això, vagin allà i vagin, perquè si no podem caure en errors com el que deia el senyor Amorós, que seguirien tirant els burros dels taulats. Això ho he dit abans de tot. Jo sóc Mataburros de Solsona. I com a Mataburros de Solsona li diré que mai a Solsona s'ha tirat un burro de cap taulat, que és una mascota de plàstic. El que passa és que la Vanguardia va fer una foto i tothom pensa que a Solsona s'han tirat els burros, no se n'ha tirat mai cap. Allà hi es pixa, ja el pixen amb aigua, ens pixaven amb vi, que era molt més bo, però no se n'ha matat mai cap, amb la qual cosa hi ha tota una mentalitat i una sèrie de coses. O sigui, és evident, quan parlem d'elefants, no parlem d'elefants, no, d'elefants, hi ha dos, d'elefants hi ha, jo conec molt poc de zoologia, a més, hi he reivindicat sempre que sempre es pot fer circ sense animals, perquè quan nosaltres vam començar, això és un circ, però si no teniu animals, o sigui, vam venir i deia, però què animals tenen? No, no, nosaltres no en tenim, bueno, jo em sembla que faig un número amb una puça, que no me'l prohibiran, perquè no l'han vist mai ni la veuran, perquè és il·legal i és secreta, i no la caçaran, i fa 40 anys que viu, que es diu el seu vell, perquè en principi, clar, fer un circ sense animals és una cosa que no es podia fer. Però, doncs ja no tinc gaires coses més que dir, ara el que els dic de veritat és, esclar, vull dir que a nosaltres, em sembla, parlant, jo com a circ sense animals, estic al costat del Lluís, que és de circ d'animals, i al costat del senyor Fagioni, ens interessa molt que ens ho regulin. Ens interessa molt, molt, estem disposadíssims, tots plegats estem disposadíssims a això. Ara, si vostès ja ens parlen que estan fent una llei per prohibir els animals en el circ, nosaltres, jo francament, els hi considero la seva situació com a éssers humans. Vostès també són animals, també es moriran, i per tant, això hauríem de saber-ho compartir. Seria intel·ligent, encara que sigui una sola oportunitat, de donar-nos l'oportunitat de poder gaudir d'una relació respectuosa amb els altres éssers vius que poblen la Terra. I aquí tenim una feina molt i molt grossa. I moltes gràcies, i perdonem si a vegades m'excito, però és que sóc un home excitat. Moltes gràcies, senyor Carbó. Per tant, donaríem... Senyor Rull, vol intervenir també, senyor Rull. Bueno, jo em dirigeixo una miqueta a tots. I només voldria que vostès pensessin amb el futur dels animals. Per exemple, nosaltres no en tenim, en el nostre circ, ja ho deveu saber, no actuen. Sí, l'única cosa que sí que em preocupa, que el meu germà gran, que fa de cara blanca, a més és matemàtic, ell té una paròdia amb una gallina, que li diem la gallina astronauta, i quin futur té aquesta gallina? Què tenim que fer amb ella? Posar-la a la casserola perquè ens prohibeixen presentar una gallina en un circ? A vegades hem tingut números de gossos, fa molts anys hem tingut altres tipus d'animals. També es parla que si els animals, quan els desplacen, doncs tenen estrès, estan molt malament. Jo us aconsellaria que, a passar de ser una pel·lícula de dibuixos animats, que veieu la pel·lícula Madagascar 4. Amb aquesta pel·lícula sabreu com es tracten els animals amb el circ i com es tracten els animals amb els parcs zoològics. Aquí ho veureu en directe, però amb dibuixos animats. I veureu que l'animal... Veureu que els animals amb el circ viuen una vida molt, molt intensa, molt divertida, perquè viatgen a vegades. Amb el parc zoològic, per exemple, és com un camp de concentració on tots els dies veuen les mateixes reixes i el mateix entorn. Amb el circ no. Amb el circ, cada vegada que el circ va en una ciutat, quan es obren les portes, les finestres de les seues gaioles o jaules, com es vulgui dir, veuen un paisatge diferent, o sigui, s'entretenen, és una vida molt més entretinguda. Que tot això es veu en aquesta pel·lícula. I al final, aquests animals de la pel·lícula opten per continuar amb el circ, abans de tornar
amb la prisó, que són els bars zoològics. No? I jo penso que això tindria que tindre en compte. I després també el futur dels animals, si es prohibissin a tot arreu, jo em demano que es tindria que fer amb aquests 8.000 tigres, 8.000 lleons, es tindria que estudiar, no sé, càmeres de gas per exterminar-los, què es tindria que fer amb aquests animals? Pues aquests animals viuen. Jo he estat a l'Àfrica i us puc contar una anècdota que és trista i curiosa al mateix temps, que estàvem a Yaoundé, la capital del Camerun, i va vindre un natiu amb un sac i ens diu si volem comprar un ximpanzé que hi tenia dintre d'un sac enrotllat, no? I diu, si voleu comprar tot vostè, o si no, us ho faig a trossos. I així doncs, ho menjareu entre tots, no? I jo, clar, i jo vaig dir, no, mira, jo us ho compro. Però la meva sorpresa va ser que no era un ximpanzé, era un goril·la petitet. Indudablement vaig pensar que els seus pares, els pares del goril·la, pues els van matar. Els van matar per apropiar-se d'un goril·la. Al final de la nostra gira de 2 anys a l'Àfrica, teníem dos. Vam salvar dos d'altres moltes grans quantitats de goril·les i ximpanzés i monos de tot tipus que se'ls mengen. Se'ls mengen perquè per ells diuen que això els dona molta força, perquè són forts els goril·les. Pues, aquests goril·les nosaltres els vam tindre a casa, vivien, jo tenia una femelleta amb la meva dona, dormíem al llit amb nosaltres, amb penyals, clar, i bueno, era com una filla més, perquè jo tinc una filla que no és goril·la, i aquesta que era goril·la. No? I bueno, pues, la veritat és que va créixer amb nosaltres i es va fer gran, es va fer gran, i vam dir un dia que no podia estar amb nosaltres, no teníem nosaltres mitjans per tindre-la en condicions. I vam optar per algo que jo penso que és just. La vam enviar a Seul, a Corea, on van fer un recinte molt, molt gran, una isla completa que no podien sortir, però que estaven en unes condicions molt maques. I vam dir, mira, enviem-les allà. I vam enviar, que era per la... Em sembla que era per... com es diu, la fira internacional que es va fer, o les Olimpiades de Corea del Sud, no? I bueno, doncs aquests dos goril·les se'n van anar cap allà, vam plorar tots, perquè, bueno, part de la nostra família se'n va marxar. O sigui que jo penso que tindrien vostès que pensar que el circ és humà, no és una fàbrica de fer mal als animals, no. I no és la intenció de ningú. Hi ha probablement gent que maltracta els animals, també dins del circ com també fora, però hem de ser comprensius i el que es decideixi o el que vostès tots decideixin que sigui just i correcte per vostès, per nosaltres i per tot el que és la vida i el circ i la cultura del circ. Moltes gràcies. Bé, moltíssimes gràcies als 3 compareixents per totes les explicacions. Passaríem ara a la següent tanda de... Això mateix. Bé, proseguirem les compareixences i per tant passaré la paraula al senyor Enns Fagioni, empresari del Gran Circo Americano. Buenos días a todos. Celebro el hecho de poder estar aquí en representación del Gran Circo Americano Tres Pistas, de mi familia, la familia Fagioni, pero también en nombre de todos los compañeros circenses, en el nombre de Lisa Rado, Yvonne Kluski, el profesor Bermalin, que por un lado, entre otros muchos, me sorprende, al igual también estoy en nombre de la princesa Estefanía, que también fue invitada y no se aceptó su comparecencia,
personas todas ellas que viven la realidad de los animales artistas a diario, personas que viven 7 días a la semana, 365 días al año directamente con animales. La princesa Estefanía recorre todos los circos del mundo para traer las mayores atracciones, principalmente de animales artistas, al Festival Internacional de Circo de Monte Carlo. La señora Lisa Rado, que está aquí con nosotros pero que no ha sido invitada a poder hablar, tiene animales como osos pardos. Todos sabemos la problemática de la reproducción, incluso libertad, del oso pardo, y a ella le nacen en el circo, al igual que le ha nacido un ejemplar de foca, al igual que la señora Kluski, que tiene un elefante Dumba desde hace más de 30 años criado por ella y que a día de hoy está en perfecto estado de salud. Todo esto que demuestra que las personas del circo sí hacemos las cosas bien. Como en todos los sectores, puede haber excepciones, pero son excepciones, no la regla. Hablando de nuestro circo, del circo americano, somos una empresa fiscalmente catalana y a todos los efectos catalana. Somos el mayor circo que recorre España, toda España y Cataluña hasta que se nos permitió. Somos el único circo producido a tres pistas con la mayor colección de animales artistas en nuestro país. Siempre la mayor parte de nuestras temporadas se celebraban en Cataluña con muchísimo éxito de público. Ya en la crítica situación que sufrían los circos con animales artistas en Cataluña, el mes de octubre del año pasado, si mal no recuerdo, sale, entre otras personas, entre otros políticos, el señor Amorós, diciendo que en países como Inglaterra, como en Chequia y como en Suiza, están prohibidos, no dijo parcialmente, dijo están prohibidos los animales artistas en dichos países, cosa que es completamente falsa o errónea. En Inglaterra se funciona a base de un sistema de licencias y las personas que obtienen, las empresas que obtienen esas licencias y cumplen con los requisitos pueden actuar con toda clase de animales, como es el caso del Circo Duffy con las fieras de Tom Chipperfield o el Circus Mondau, que tiene bastantes animales de diversas especies en sus espectáculos. En Suecia, el caso del Circo Maximum, entre otros, por decir el más célebre, o en Chequia, el Circus Umberto. También se dijo antes que en Bulgaria estaban prohibidos los animales artistas. Falso también, falso. Eso es lo que muchas veces los animalistas nos hacen creer, a través de manipulaciones o de informes erróneos. Mi pregunta es, al señor Amorós y a las personas que impulsan esta prohibición, ¿se puede impulsar una prohibición que se funda en mentiras? ¿Se puede impulsar una prohibición que dice que muchos países europeos, en los que han citado, al menos no es así? Entonces, que para Cataluña se acerque a estos países, se acerque a Europa, tiene que prohibir también. ¿Por qué se toma como ejemplo la prohibición en vez de la regulación que ha tenido Alemania, que ha tenido Inglaterra, que ha tenido Italia, que ha tenido Francia? O sea, ¿lo ejemplar es prohibir? Yo creo que no, como al contrario que se ha hecho en estos países, que se ha regularizado. Por tanto, yo creo que quiero pensar que el señor Amorós, como las otras personas que han defendido la prohibición diciendo de que en estos países estaba prohibido, lo han hecho desde la mala fe, y no desde la mala fe, o sea, lo han hecho de buena fe, pero ignorando la realidad, o simplemente porque han sido manipulados por animalistas que les han dado datos falsos para promover y para conseguir sus objetivos. Pienso que esto no es el camino. No se puede salir a unos medios de comunicación diciendo cosas que son completamente falsas y que traeremos todo tipo de pruebas para demostrar que no es así. Por tanto, no se puede salir de cara a la ciudadanía diciendo cosas que no son para impulsar y para conseguir objetivos. Pensamos en esto. Sobre el tema también se ha comentado el tema de los viajes, del estrés y todo esto. El caso del señor Birmelin, que tendría que estar aquí, bajo mi humilde punto de vista, es muy curioso cómo van a estar, de parte de los animalistas, personas con estudios científicos. Pero el señor Birmelin no puede estar. O sea, son válidos los informes que dicen que los animales sufren estrés, que los animales sufren en el circo, pero no son válidos nuestros informes. No son válidos los informes científicos favorables al circo. Tenemos que escuchar solo una parte, no escuchamos a la otra. Si había científicos de parte de los animalistas, pienso que se debía permitir que hubiera científicos también por parte del circo, porque tan científico puede ser una cosa como puede ser la otra. Este es mi humilde punto de vista. Sobre el tema de los viajes, tenemos que pasar guías sanitarias.
el transporte de los animales tiene que estar catalogado como transporte de animales vivos. El chofer que conduce ese tráiler tiene que estar regularizado, digamos, tiene que pasar unas pruebas para ser declarado chofer especial de animales vivos. Cuando llegamos a la ciudad, lo primero que hacen, tenemos controles veterinarios y controles de Soibre o de Seprona. Por tanto, ¿por qué se dice que los viajes no están controlados de esos animales? Cuando no es así. Ya hay una legislación, ya hay una regulación sobre el tema de los viajes, que se puede mejorar, ¿por qué no? Estamos aquí para mejorar, todo se puede mejorar en este mundo, todo. Pero pensamos que el camino fácil, como se ha dicho muchas veces, no es el camino justo, sino que hay que regularizar. Nos encantaría sentarnos con los animalistas, con los políticos, en una mesa redonda de trabajo y que se hicieran realmente los intereses primeramente de los animales artistas. Esto creo que sería fantástico. Se ha comentado también cómo llevar a cabo las inspecciones de los animales artistas, cómo se puede garantizar el buen trato de los animales artistas. Pues mira, en Inglaterra, por ejemplo, hay 3 inspecciones anuales, en invierno, durante la temporada y una inspección sorpresa, con veterinarios principalmente del circo y veterinarios locales. Es una buena forma, yo pienso. Una visita sorpresa, una durante la fecha del invierno y una durante la temporada. Podemos tomarlo como ejemplo también. Lo que quiero manifestar es que estamos aquí abiertos a propuestas. Queremos que se regularice nuestra situación. Somos los primeros que trabajamos por el bienestar de los animales porque estamos día y noche con nuestros animales artistas. También quería hablar del Circo Americano a 3 Pistas. Ahora nos encontramos en Valencia en el mes de octubre y hasta el mes de noviembre vamos a actuar, como he dicho antes, con la mayor colección de animales artistas. Ya se predispone un gran éxito de público, pero es que luego, en la fecha navideña, van a venir 5 circos a Valencia. Alaska, Wonderland, Mundial, Cirque de Nadal, entre otros, Cirque Magic. Y todo esto no viene sucediendo este año, viene sucediendo todos los años. Quiere decir que todos, en mayor o menor medida, tienen éxito. Por parte, hay una aceptación grande, por no decir muy grande, por parte de la ciudadanía, a ver espectáculos clásicos de circo con animales artistas. Entonces, quería decir, ¿por qué Valencia y por qué no Barcelona, por ejemplo? Los niños, la ciudadanía de Barcelona no tienen el mismo derecho con las garantías de bienestar animal de ver un espectáculo así. Se decía antes, ¿cómo se puede garantizar el bienestar de los animales? ¿Cómo se puede controlar? Bueno, pues esto es también entonces por esta regla de 3. Ahora mismo en Cataluña se está viviendo uno de los escándalos económicos más grandes que ha habido, no en Cataluña ni en España, sino en toda Europa. Es triste que pasen estas cosas, pero pasan. ¿Cómo podemos garantizar de que esto no vuelva a pasar? Y si no lo podemos garantizar, entonces debemos prohibir a todos los partidos políticos. No, ¿verdad? Ni todos los partidos políticos son así. ¿Que hay circos que maltratan animales? Sí. También hay partidos políticos y hay políticos que roban, que son corruptos, que hacen mal las cosas. ¿Significa que todas las personas políticas sean así o que los partidos políticos, quien forma los partidos políticos, sean así? No. Nuestros animales están a la vista del público. El zoológico nos enseña unas instalaciones muy bonitas, lo que ve el público. Pero si en vez de tanto hablar, todos los que estamos ahora aquí, bajamos a los sótanos, que hay vídeos de cómo están esos animales en instalaciones oxidadas, viejas, frías, que parecen cárceles de Guantánamo más que instalaciones para animales, y ya allí estaba la ley del bienestar animal de Cataluña, con todos los derechos que hemos hablado y que hemos recogido antes. Si lo estaba para el circo, lo tiene que estar también para los demás. Y esto no es demagogia. Y si no me digan que, bueno, el circo es el primer paso. No. Donde hay malas prácticas, entonces, si se tiene que prohibir, prohibamos todo junto. Prohibamos el zoológico, prohibamos los circos, prohibamos las hípicas, prohibamos todos los que hagan malas prácticas. ¿Somos todos así? No, no creo. Y repito, que hay vídeos que enseñan cómo viven esos animales ahí abajo. Pero no ha salido ningún animalista de cara con los políticos a decir vamos a prohibir el zoológico de Barcelona. ¿Qué somos? ¿Solamente los circos, como se decía antes, la moneda de cambio? Sobre el tema de animales domésticos o animales salvajes,
Yo pienso que animales salvajes no es la palabra, son mal llamados salvajes porque son animales todos nacidos en cautividad. Animales como los elefantes no se pueden importar desde su país de origen desde los años 70. Todos los que vemos, todos los elefantes que se ven hoy en día en los circos son nacidos en cautividad. Se han reproducido o son ejemplares de esa época, que tienen 50, que tienen 60 años y que siguen con nosotros. Por tanto, si queremos llamar a un elefante animal salvaje y queremos llamar a un perro animal doméstico, se ven a lo largo de España, de Cataluña, de Europa, cientos de casos diariamente donde perros matan a niños que han vivido con ellos en las casas y todo eso, y de repente, no se sabe por qué, agreden, muerden o matan a niños. ¿Qué hacemos? ¿Prohibimos los perros o los catalogamos como salvajes también? No son ni salvajes ni domésticos, son animales adomesticados y nacidos en cautividad. Este es mi punto de vista. Un elefante no es salvaje y un perro no es doméstico. Son animales adomesticados. ¿Por qué? Por la interacción del hombre, por la interacción del humano, por los ensayos, por el modo de vida, por convivir, por confraternizar y todo esto. Porque los perros hace miles de años tampoco eran domésticos. No vivían con el humano hasta que vivieron, hasta que hubo esa interacción perro-humano, humano-perro, y lo mismo con un elefante, y lo mismo con un caballo, y lo mismo con un dromedario. O sea, animales salvajes y animales domésticos, yo creo que eso es mal llamarlos. Los elefantes no son animales salvajes. Los elefantes viven, han nacido en cautividad y son animales adomesticados. Como decía antes el señor Genís Matavós, pues aquí se hace polo con caballos, en la India se hace polo con los elefantes. Son puntos de vista, son ideologías, pero ¿dónde está realmente la realidad de todo esto? Yo repito, yo pienso que el camino es que sentarse, poder trabajar todos juntos realmente por un fin justo para todos, pero principalmente justo para los animales. Estamos abiertos a negociar, estamos abiertos a dar la mejor de los bienestares, los mejores estándares a nuestros animales dentro de las medidas posibles también, porque muchas veces nos preocupa tanto el estado de los animales y los solares de los circos no están adaptados ni para recibir el propio circo. Los terrenos, los solares que se nos da por parte de los ayuntamientos no están adecuados a recibir grandes instalaciones, como es el caso que tiene el circo americano y la mayoría de circos, grandes áreas de esparcimiento para los animales y todo eso. Y cuando se lo damos, ¿a qué conlleva esto? A tener las caravanas apretadas, de que los niños no tienen espacio ni para jugar, ni para pasear, ni para correr. Animales sí, pero los niños no cuentan, no son humanos, no tienen sentimientos como pueden tener los animales. Todas estas preguntas muchas veces desde la política se desconocen. Yo lo que quisiera preguntarle al señor Amorós, a todas las personas que están a favor de la prohibición, ¿cuándo han estado por última vez en un circo? ¿En qué circo? ¿En qué ciudad? ¿En qué fecha? Si había animales, si han visto maltrato. Y si han visto maltrato, ¿por qué no lo han demandado en ese mismo momento? ¿O simplemente se fían de los vídeos que le enseñan los animalistas? Cuando un animalista trae un vídeo, tiene que decir de qué circo es, de qué país es, qué fecha tiene. ¿Estos datos se han dado, no se han dado? Un vídeo que está grabado en Latinoamérica y se dice que eso es un circo español, con decir que es un circo español, ya está. No, nombre del circo, fecha, ciudad, todos esos datos se tienen que dar para dar credibilidad a lo que estas personas enseñan. No dudamos de que hayan animalistas que trabajan de buena fe y que trabajan realmente en favor de los animales, pero también los hay que trabajan solamente por sus intereses, sobre todo económicos. Una asociación como PETA en Estados Unidos, que llega a cobrar hasta 100 millones de dólares anuales de subvenciones, y se ha demostrado que sacrifica el 90% de los animales que pasan en su refugio a las 24 o 48 horas de llegar allí. ¿Todos los animalistas son buenos o todos los circos somos malos? No, yo diría que no. Si a veces se ha visto también caso de maltrato, y es mi humilde opinión, las empresas se contratan a personas que para cuidar de los animales. La persona puede parecer idónea y a veces a lo mejor no lo es. Igual que un padre contrata una niñera para que cuide a su hijo y desgraciadamente luego descubrimos a través de cámaras ocultas o lo que sea que ese niño está maltratado. ¿Es lo que desea ese padre o es lo que desea esa empresa que contrata a esa persona? No, yo creo que el acto, el maltrato, es siempre un acto individual
y nunca general. Por tanto, no se debe generalizar. Hay circos que hacen mal las cosas. Una reglamentación de lo más severa que haya y quien no cumpla, quien no haga las cosas bien con sus animales, pues que se los quiten. Que se le prohíba actuar y que se le quite la licencia. Pero los que hacen bien las cosas, a los que respetan los pactos y a los que respetan las leyes, tienen que tener el derecho de trabajar. El circo americano es una empresa, repito, fiscalmente catalana, pagamos nuestros impuestos aquí, creamos riqueza aquí y no podemos actuar en Cataluña. Esto es completamente injusto, discriminatorio. Yo he nacido en Barcelona, mi hermano en Gerona, mi hermano tiene un show de cocodrilos y tiene, como se decía antes, el caso del señor, del hijo del señor Toltel Poltrona, marcharse fuera de su tierra para poder trabajar, para poder vivir y para poder dar de subsistir a sus familias. ¿Es esto justo? ¿Es esta la Cataluña que queremos hoy en día? Yo creo que no. Yo creo que Cataluña no debería ser así y Cataluña no es así. Cataluña es una tierra que acoge a todos sus ciudadanos y que da derechos a todos sus ciudadanos. Por tanto, trabajemos para una Cataluña justa, una Cataluña realmente ética y una Cataluña que realmente vaya de la mano de Europa. Una prohibición no nos va a llevar a ninguna parte. Y por otro lado, también, aunque ya se han hecho estas preguntas, no somos nosotros los que tenemos que pensar qué hacemos con los animales. El Gran Circo Americano, por ejemplo, tiene un sitio. En Cataluña, en nuestro centro de reproducción, tenemos un área grandísima de 30.000 metros cuadrados donde nuestros animales están autorizados a descansar y todo esto. Si ahora se prohíbe ya no el hecho de que trabajen, sino incluso de que estén en el territorio catalán, ¿dónde van a descansar estos animales? ¿Dónde van a tener su tiempo de vacaciones y todo esto? ¿Dónde van a ir? O sea, yo tengo un refugio, yo tengo un sitio que yo pago con mi dinero para mis animales. La política me prohíbe de que estén allí. ¿Vale? ¿Tiene la política otro refugio para estos animales? Estamos hablando de más de medio centenar de animales. Los zoológicos están abarrotados, no pueden recibir más animales. ¿Y qué hacemos tal como se ha comentado antes? Una reserva, un santuario donde tiene que haber personas igual que estén preparadas para cuidar animales y que lo pagamos con el maltrecho erario público, que hay familias que no llegan a final de mes, que hay familias que no tienen para comprar libros para el colegio de sus hijos y tienen que ver cómo tienen que pagar para que unos animales que tenían alimentación, que tenían cuidados, que no les faltaba de nada, porque la política lo decide, tienen que estar allí y tienen que pagar lo que no llegan ni para dar de comer a sus hijos muchas veces. Yo pienso que eso no es justo. Moltes gràcies, senyor Fagioni. Passarem la paraula al senyor Amorós en nom d'Esquerra Republicana per obrir el torn d'intervencions. Sí, gràcies, senyor Fagioni. Permeti'm, però, que sembla obligat, arran de la seva intervenció, començar recordant una mica què estem fent avui aquí. Avui estem en... Això no és ni un judici en el qual hem de determinar bons i dolents. Això no és al final d'un procés legislatiu, això és l'inici d'un procés legislatiu, en el qual tota aquesta informació que vostè diu que no ha pogut entregar i que aquesta comissió no vol escoltar, està convidat a que l'entregui. I de fet l'hem convidat perquè ens l'expliqui i ens la porti. Si vostè considera que hi ha estudis científics que hem de conèixer, doncs porti'ls. Però no ens digui que no els volem llegir, perquè vostè ha estat convidat avui aquí a venir. I per tant, aquella informació que considera vostè o que imagina vostè que no tenim o que vostè creu que tenim errònia, porti'ns-la i estarem encantats d'escoltar-lo a vostè, com hem escoltat avui d'altres compareixents, com escoltarem avui tots els compareixents. Per cert, amb el suport, crec recordar que de tots els grups hem recolzat que avui estigui aquí donant-se el seu punt de vista, com tots els grups hem recolzat que en el proper dia de compareixences hi hagi uns altres punts de vista. Em sembla que des d'aquest punt de vista aquesta comissió i aquest diputat fan el que han de fer, que és escoltar abans de legislar i, per tant, crec que ens hauríem de cenyir a les qüestions sobre les que estem legislant i permetin que li digui una cosa. La informació que vostè ha dit i la que jo tinc respecte a quins països tenen quines legislacions és evident que té punts de discrepància i que no en tot és la mateixa. Però ni a mi, no ho sé vostè, imagino que tampoc, em motiva defensar uns determinats principis o uns altres en funció només de què fan d'altres països. Això pot ser un referent que pot ser útil. I el que veiem a tot el món és una tendència creixent d'una major protecció dels drets dels animals, d'una major preocupació pel benestar animal. El que hem viscut a Catalunya
també és una legislació que ha evolucionat en la direcció d'una major preocupació pels drets dels animals, bàsicament pel dret a no patir, bàsicament per la garantia del benestar. I no és veritat que es comenci amb el circ, ni molt menys. Afortunadament, la legislació de defensa dels drets dels animals a Catalunya comença a finals dels anys 80, avança als llargs dels anys 90, afecta qüestions d'espectacles, afecta moltes altres coses. El 2003 es prohibeixen tots els espectacles, per exemple, amb mort, i n'hi havia uns quants, exceptuant les curses de braus. Perdó, permetent, exceptuant les curses de braus, que en el 2003 no es prohibeixen. Sí, sí, ho he dit bé. Ho he dit bé. Per tant, en aquell moment es parlen de baralles de gossos, es parlen de baralles de galls, es parlen de moltes altres coses. No s'han parlat totes, és veritat, però el que no pot ser és que cada vegada que es dona un pas es digui, no, escolti, és que com que no ho solucionem tot de cop, com és que voleu fer un pas? Que aquest no és el primer, eh? Aquest seria el 25è pas. I es diu, no, no, no podeu fer el 25è pas perquè no els feu tots de cop. Bueno, escolti, és molt legítima la seva opinió, la respecto absolutament, però permeti'm que li digui que jo no ho veig d'aquesta manera. El meu grup ho veu d'aquesta manera. Entenem que tots els passos que es fan endavant en la millora del benestar animal són positius i que quan es fan s'han d'escoltar a totes les parts, com avui fem aquí, i com si ens vol ampliar la seva informació, doncs ens l'ampliarà i la llegirem amb molt d'interès. Com vostè sap, a nivell europeu sí que hi ha països que han prohibit tot l'ús d'animals en zoos i hi ha països que han fet prohibicions parcials. Però han anat avançant cap a més regulació i cap a més protecció del benestar animal. No han anat cap endarrere. I n'hi ha que prohibeixen només l'ús d'animals que estan a la llista CITES, n'hi ha que prohibeixen llistes... En general fan llistes positives dels que sí es permeten. I per tant prohibeixen la gran majoria de les espècies. Hi ha diferents casuístiques, però no és el que facin els altres el que ens ha de guiar aquí, sinó aquí el que ens ha de guiar és la situació de protecció del benestar animal i que m'agradaria doncs, que ens centréssim en això. Li repeteixo algunes preguntes respecte a la regulació perquè vostè defensa que hi hagi una regulació i per tant li demano quina és la seva opinió en el cas que hi hagués regulació respecte als animals un cop s'han de retirar, un cop no es poden seguir sent, com vostè anomena, animals artistes. Li demano també com creu que s'hauria de regular els riscs en fugides, el risc de zoonosis, les queixes de veïns, l'abandonament. Li demano també una pregunta molt referida al seu circ. Quants animals i de quines espècies vostè els té? I vostè ha parlat de mig centenar llarg. Quins requeriments d'espai, per exemple, quins requeriments de benestar li sembla que aquestes espècies que vostè ens dirà que té han de tenir cadascuna d'elles? Li sembla que aquests requeriments que vostè mateix posi, ja no li poso jo, els posa vostè, els pot complir durant un trasllat? Els pot complir a totes les ciutats on vostè es desplaça? Vostè mateix diu, a vegades anem a llocs on no és possible fer-ho. I que, a més, no és possible ni tan sols que els nens que venen al circ tinguin un espai per jugar al voltant del circ o els nens que van amb les famílies del circ tinguin un espai correcte. Clar, és que vostè mateix dona l'argument de la dificultat de la itinerància i de la garantia del benestar animal al llarg de la itinerància. És que el dona vostè mateix, l'argument. Gràcies, senyor Ambrós. Té la paraula el senyor Jordi Terrades, en nom del grup parlamentari socialista. Gràcies, president. Agrair-li al senyor Fagioni la seva intervenció en aquesta comissió que tot just comença els seus treballs i que reuneix aquestes dues sessions per tal de tenir més informació sobre el que haurem de legislar. Agrair-li la seva intervenció, el seu relat. Però igual que he fet amb els anteriors intervinents, no només de relats s'avança. El que li vull demanar és l'opinió en aquesta comissió, però a més, a vostè, i aprofitant que encara queden intervinents d'anteriors torns, que les seves opinions, a més, les documentin fehaçentment amb documentació. Que és la manera de treballar i sobretot d'analitzar, no només amb el relat. El que li demano és la seva opinió sobre com creu vostè que s'hauria de regular la presència d'animals en el circ, la seva opinió també
sobre les actuals normatives de benestar animal pel que fa referència, o que podria fer referència en aquest sector, i des del seu punt de vista què caldria modificar per augmentar justament un millor tracte als animals que en aquest cas actuen en els circs del nostre país, en els pocs llocs on en aquests moments encara hi ha actuacions d'animals en els circs de Catalunya. I agrair-li la seva intervenció i reclamar-li, això sí, que totes aquelles documentacions que ha dit que tenia, doncs ens les faci arribar en aquesta comissió, la presidència, que ho farà arribar en els grups parlamentaris. I és en funció d'aquestes documentacions, que suposo que a més en la propera sessió els grups animalistes també ens faran arribar, que també veig presència d'algunes persones, ja m'adelanto amb la petició, m'avanço amb la petició, doncs és la manera, crec jo, d'analitzar, treballar i poder arribar a conclusions. Gràcies. Gràcies, senyora Terrades. Passo la paraula a la senyora Dolors López en nom del grup parlamentari del Partit Popular. Sí, moltes gràcies, president. Agrair al senyor Fagioni, agradecerte tu intervención, agradecerte tus propuestas porque has concretado de qué forma se podría regular, has explicado cómo se hace en otros sitios, cómo se llevan a cabo estos controles y yo creo que es interesante poner encima de la mesa cosas concretas en este sentido, ¿no? Pero además has dicho que estabais abiertos a todo, que estabais abiertos, no estáis en contra de que no haya una regulación, no estáis en contra de que no haya un control. Todo lo contrario, estáis abiertos a todos siempre y cuando se os permita, como se ha venido haciendo durante tantísimos años, que vuestros animales puedan hacer actuaciones y que el público pueda disfrutar de esas actuaciones. Eso es lo único, entiendo yo, que de alguna manera estáis pidiendo, que se regule. Todos los demás comparecientes también han hablado en este sentido, que se regule, pero que no nos prohíban. Que no nos prohíban. Entonces, yo creo que de alguna manera se ha focalizado mucho la protección de los animales en el mundo del circo, porque aquí el debate no es si hay o no que proteger a los animales. Claro que hay que proteger a los animales, pero en todo su conjunto no podemos focalizar esa protección solo en un ámbito determinado que es el circo. A mí me da mucha pena que aquí estemos hablando de prohibir animales en el circo, hablando del circo, y no estemos hablando, ya sé que es la Comisión de Agricultura y no es, por tanto, el foro adecuado, pero que no estemos hablando en la comisión correspondiente, que es la de Cultura, de cómo proteger al circo, de cómo potenciar al circo, de cómo una arte escénica que forma parte de nuestra cultura y que en otros países sí es digno de protección, cómo no es aquí, ¿no? Y, por tanto, yo creo que este tendría que ser el debate. Y me ha gustado mucho una cosa que tú también has comentado, dice, la responsabilidad, si es que hay un maltrato, es individual, no es colectiva. Desgraciadamente, los humanos no somos perfectos. En ningún ámbito de la vida somos perfectos. Y hay personas que cometen errores, hay personas que llevan a cabo determinadas actuaciones, pero para eso están las leyes. Para eso están las leyes, por un lado, para prevenir, y por otro, si es que se produce el hecho, para sancionar, ¿no? Y para eso están los tribunales. Pero, en todo caso, serán responsabilidades individuales. Y yo creo que, en ese sentido, tú lo has aclarado muy bien, ¿no? Porque es así, o sea, no podemos culpabilizar a todo un colectivo, no podemos culpabilizar a todos los circos de algo que posiblemente ha pasado. Yo no digo que no, claro que sí. Pero como pasa en todos los ámbitos de la vida, como seguro que hay personas que tienen animales en su casa que los tratan muy bien y en cambio seguro que hay personas que aquellos animales pues no están tan bien tratados, incluso algunos seguramente maltratados. Pero lo he dicho antes en todas mis intervenciones, si hay alguna garantía es precisamente el que sea público, porque el que tiene un animal en su casa eso es más difícil de controlar. Pero vosotros ya os preocuparéis por la cuenta que os trae de que aquel animal esté bien cuidado, porque si no está bien cuidado, luego no hará bien el espectáculo. Por lo tanto, yo en este sentido creo que tenéis toda la razón. Antes había un compareciente que apelaba al sentido común.
Yo no sé el sentido común de otras personas, porque eso también es el sentido común es de cada cual, ¿no? Pero desde luego mi sentido común me dice que los animales del circo no están maltratados y que si desde luego se puede mejorar su bienestar, se puede mejorar su asistencia, se puede mejorar su espacio, claro que hay que regularlo y claro que hay que hacerlo y regular una ley tendente a que eso se produzca, pero no solo en el circo, también en los zoológicos, también en el ámbito privado tiene que haber, o tendría, o sea, regulémoslo en todo, pero no focalicemos el problema solo en una parte. Yo nada más, deciros que este es el trámite que se inicia y que por lo tanto yo espero que tanto en la fase de ponencia, ¿no?, cuando se presenten las enmiendas, yo espero que vuestras propuestas y vuestras aportaciones sean contempladas y que no se prohíban finalmente los animales en el circo, porque desde mi punto de vista sería un gran error. Muchas gracias. Gràcies, senyora López. Senyora Carmen de Rivera, en nom de Ciutadans. Gracias, presidente. Señor Fayoni, en primer lugar, agradecer su comparecencia, decirle que, como usted sabrá, y si no se lo comunico, nosotros interpusimos una enmienda a la totalidad a que se tramitara esta ley y solicitamos las comparecencias de todas aquellas personas que usted ha nombrado, que hoy están ausentes, algunas están presentes, se han tomado la molestia de venir, al menos para hacer patente, pero sepa usted que aquí solo se escucha a una parte. Estamos ante un ejercicio de cinismo que se cierra, usted, porque ya decir que no venga el circo americano ya es difícil, o sea, ya es querer ponerse así. De todas maneras, las comparecencias de esta mañana han demostrado que las entidades animalistas no son las únicas que están preocupadas por el bienestar animal, por el bienestar de los animales, sino que las personas que trabajan en el circo son parte activa en el bienestar de estos animales, que trabajan con ellos, no a costa de ellos, que se preocupan y cumplen con la legislación de bienestar animal. Y no se engaña usted, y no se engaña usted, y no se deje pegar broncas por según qué intervinientes, diciendo que aquí estamos haciendo otra cosa, que estamos preocupados por el bienestar animal. Aquí lo que se está tramitando es un cambio de legislación para prohibir los animales en el circo en todo el territorio de Cataluña. O sea que no está usted equivocado y no tenga por dicha esas palabras que, en fin, que al final aquí conseguimos que la gente se sienta mal. Al revés, están ustedes haciendo una labor esta mañana explicando cómo, no solo usted, sino los anteriores comparecientes y los primeros, qué relación hay con los animales y que les preocupa el bienestar animal. Y que están ustedes dispuestos y que nos instan a nosotros a profundizar en todos aquellos aspectos que se pueden mejorar. Lo que pasa que, señor Fayoni, estamos, desgraciadamente, no solo ante una cuestión animalista, sino que ustedes, por una lamentable circunstancia política, se han convertido en una moneda de cambio entre Esquerra y Convergencia y Unión, en sus equilibrios políticos y con las entidades animalistas, el lobby animalista, como ustedes han dicho. Y la prueba del 9 de esto que digo es la permanencia de los correbous. Con esta ley, estos partidos tienen que hacerse perdonar, por una parte, la permanencia de los correbous, que eso sí está demostrado que es maltrato animal. Por eso no se han admitido las comparecencias de etólogos que este grupo propuso, que usted ha nombrado, porque aquí no interesa oír esto, porque naturalmente no creo que haya ningún veterinario, ningún etólogo que defienda que los correbous son un buen trato, una buena práctica con los animales. Aquí da igual la cultura,
ya ve dónde estamos tratando esto, en la Comisión de Agricultura. Aquí no se da igual que el circo sea cultura, les da igual porque no lo tienen considerado, porque no estamos ante una cuestión cultural, estamos en una cuestión puramente política, puramente compensatoria y fruto de una debilidad del gobierno de convergencia que está en manos de Esquerra. Da igual que los circos sean empresas que dan trabajo a muchos trabajadores y que cumplan con las normativas. Esto no importa en estos momentos, desgraciadamente. Tienen ustedes toda la razón, todas las entidades que han comparecido esta mañana, preguntándose de qué entendemos los políticos, qué entendemos los políticos de circo, qué entendemos los políticos de animales, qué entendemos los políticos del trato que se da a los animales, qué sabemos los políticos del trato que se da a los animales, no solo en el circo, sino en el zoo y en muchos otros ámbitos donde hay animales adiestrados. Por tanto, sepan, tanto comparecientes como no comparecientes, personas que nos acompañan, tienen ustedes y tendrán el apoyo en Ciudadanos en lo que suponga la prohibición del circo con animales en Cataluña. Sin embargo, que sepan también que tendrá esta comisión, el Parlament, el apoyo de Ciudadanos en todo aquello que sea mejorar el trato que reciben los animales en cualquier clase de espectáculo. Nada más y muchas gracias. Bé, molt bé. Abans de passar la paraula al senyor Rull, jo m'agradaria recordar-li a la senyora Rivera, li he deixat parlar tota l'exposició, però en realitat l'objectiu de les compareixences és escoltar i aprofitar, enriquir-se amb les opinions de les persones que venen aquí. Li recordo que avui, precisament, totes aquestes opinions, les compareixences des d'avui, quasi totes van en el mateix sentit i, per tant, val la pena aprofitar i preguntar. Les compareixences, deixem acabar, que jo l'he deixat acabar i l'haguera pogut interrompre perquè era per... O sigui, les compareixences no són perquè els partits facin al·legats contra els altres partits, perquè ara segurament que en l'estómac del senyor Rull deu tenir moltes ganes de contestar-li a vostè i seria una... i el senyor Amorós, i no és això, companys, no és això, no és això, perquè el que es tracta quan hi ha compareixences és aprofitar que aquests senyors han vingut aquí i vostè aprofitar, preguntar-los totes les coses per sustentar la seva opinió. Totes les coses. En el moment en què es fa i s'aprofita per fer un al·legat d'aquests temes, s'està perdent el temps, perquè els diputats ja sabem el que vostè pensa, i en tot cas vostè amb ells els pot explicar sempre el que pensa. I en canvi aquí estem per aprofitar que el senyor Fangioni ens expliqui exactament tot el que pot justificar el fet que la llei vagi en un sentit o en un altre. Més que res els hi dic, i també els dic a tots els grups, perquè no comencem ara, les compareixences no són per fer al·legats entre uns i altres, sinó que és bidireccional. I això és important. A vostè li he deixat parlar de tot, però ha trencat totalment l'esperit del que són les compareixences. I els demano que a partir d'ara no sigui així. Només els demano això. No vull entrar en més polèmiques. Senyora Rivera, ja li he deixat parlar... Quisiera que me diera la palabra, presidente. Li dono molt curt perquè em sembla que no hi ha... Decirle, porque no lo he dicho, porque me he ajustado al tiempo de la intervención escrupulosamente, pero aprovechando que me da la palabra el presidente y haciendo caso de esta cariñosa bronca que recibo de la presidencia de esta comisión, es que aceptaremos con mucho agrado todos aquellos documentos que puedan ustedes aportarnos de todas aquellas comparecencias que han sido negadas. Sí, Muchas gracias. Evidentment, això tots els hi han anat dient. La idea és que precisament les compareixences serveixin per enriquir els diputats amb totes les seves aportacions. Per tant, ara passo la paraula al senyor Rull en nom de Convergència i Unió. Moltes gràcies, senyor president. Em costa una mica no fer referència a aquesta intervenció anterior en positiu, si m'ho permet. En el següent sentit, aquest paquet de compareixences, i vostès em corregiran, la van pactar tots els grups parlamentaris, tots, i la vam aprovar per unanimitat. Hi va haver una quantitat ingent de sol·licituds de compareixença i vam considerar que compareguessin 60-70 persones aquí era impensable. I el que vam acordar va ser buscar un cert equilibri entre uns interessos i els altres. I ho vam fer així. I per tant vostès van pactar
amb nosaltres i van votar unànimament aquest paquet de compareixences. I per tant, ara ens sorprèn de dir, només escoltem una part. No. I si vam cometre algun error de deixar-nos, i això el senyor Fagioni feia referència, de deixar-nos algun representant del món científic que, diguem-ne, defensi d'una manera més enfàtica allò que planteja el circ, cap problema, ara l'he consultat en el lletrat de la comissió, i si en parlem i veiem que hi ha algú que hauria d'haver comparegut per mantenir aquest equilibri i no ho ha fet, doncs escolti, la nostra voluntat aquí és fer les coses de la millor manera possible, eh? I per tant, li agraïm, diguem-ne, que ens hagi fet adonar que hi podia haver aquesta mancança, però aquest equilibri s'ha plantejat, eh? Per tant, m'agafo l'esperit que deia el president de la comissió, aquí no anem a retreure'ns coses ni a explicar, diguem-ne, quin és el nostre programa, sinó a veure si podem buscar la millor solució en aquella línia de legislar bé i legislar en termes positius. Una primera part és que tots els compareixents, com a mínim d'avui, han reconegut que hi ha marge per fer les coses millors. I des de la norma, ja sigui en el marc legislatiu o en el marc reglamentari, tenim recorregut per fer les coses millor. I aquesta és una bona notícia. Si no s'hagués presentat aquesta proposició de llei en el seu moment, avui, probablement, avui, l'any que ve, doncs, deixaríem un espai buit en aquell sector on les coses, evidentment, es poden millorar. Però atès que vostès són un gran circ, que tenen animals de tota mena, tenen animals del que habitualment en diem salvatges i animals domèstics, el que ens agradaria és o que vostè ens pogués explicar o que vostès ens poguessin traslladar la documentació de com ho fan, és a dir, quina mena de protocol tenen per cadascuna de la mena d'animals que hi ha. Suposo que l'experiència dels anys els ha fet que, d'acord amb la normativa vigent a Catalunya i a la resta de l'Estat, veure quins són els elements que incorporen. També ens agradaria saber els veterinaris que vostès tenen contractats en plantilla, si en tenen, o fan contractacions externes, com ho gestionen tot plegat. És a dir, quin és el seguiment que fan dels animals des d'un punt de vista del seu benestar. I si aquests veterinaris han participat en aquests protocols concrets i específics. Si aquests protocols per tractar de la manera més adequada cadascun dels animals salvatges i domèstics, l'han elaborat vostès per compte propi, l'han compartit amb d'altres, diguem-ne, expressions de circ, no només a l'Estat espanyol, sinó al conjunt d'Europa. Ens agradaria veure vostès com ho enfoquen i com ho plantegen. Això ens pot donar un cert criteri. Si els veterinaris que vostès tenen, diguem-ne, tenen veterinaris especialitzats justament en animals salvatges o en animals exòtics, o amb animals en funció de les diverses categories, eh? I també si ens pogués donar la referència dels veterinaris que vostès han contractat. També ens interessaria, nosaltres en el tràmit de ponència, ja no cal que sigui una compareixença formal, però és habitual de poder-se adreçar directament amb aquests professionals per demanar-los que ens complementin aquesta informació. Això és bàsicament el que els demanaríem, de poder compartir aquests elements i a partir d'aquí nosaltres, el nostre grup parlamentari, continua tenint, diguem-ne, seriosos dubtes en què s'ha de tenir una visió, diguem-ne, fossilitzada de l'activitat del circ en relació a l'utilització de determinat tipus d'animals, que hi ha una evolució i passa a Catalunya, passa al conjunt de l'Estat, passa a Europa, passa a la resta del món. El que ens agradaria és trobar el punt just justament en el nostre país. Gràcies, president, doncs. Gràcies, senyor Rull. I ara tornem la paraula al senyor Fangioni perquè doni resposta una mica al que se li ha anat demanant. Gràcies. Una parte que antes te quería comentar también, que se ponía como ejemplo al zoológico de Barcelona cuando nos hablaba del estrés que sufren los animales cuando tienen que transportarlos o tienen que mudarlos a otro lugar. Lo que hay que entender es que los animales del zoológico no están acostumbrados a viajar. Han nacido en el zoológico o han sido importados de otro zoológico, pero no han vuelto a tener un traslado en su vida. Mientras que los animales del circo nacen en el circo, nacen ya acostumbrados a los viajes, al entorno, a las instalaciones que tienen en el circo y todo eso. Sin recalcar lo que se decía antes de que ven ambientes nuevos, aromas nuevos, sitios nuevos que enriquece junto con sus ensayos,
que sirven con un sistema de método de recompensa y repetición, se ha podido demostrar también científicamente, y aportaremos pruebas, que un animal de circo tiene un sentido de la felicidad mayor que un animal de zoológico. ¿Por qué? Porque los ensayos y las actuaciones contribuyen a su desarrollo también psicológico. Esto es muy importante recalcarlo y traeremos pruebas también de ello. Me decía el señor Amorós cómo regular el sitio, los sitios, los olores, los vecinos, todo esto. Pues esto es muy simple. Al igual que hay áreas reservadas para la feria, tendría que haber, que en muchos sitios lo hay, pero en muchos otros no, desgraciadamente, sitios que estén adaptados a recibir a circos y sobre todo circos con animales que tienen que darles grandes áreas de espacio y todo eso. Se me decía que, bueno, es que usted no puede garantizar porque cada espacio es un sitio. Pues allí venía precisamente el tema, que cuando los celulares no son lo suficientemente grandes, se le da prioridad a los espacios de los animales y las familias estamos a lo mejor como sardinas enlatadas. Y también hay niños. ¿Y quién mira por los derechos de estos niños? También nadie se queja, esto no tiene importancia. O sea, lógicamente damos los espacios a nuestros animales y todo eso, pero a costa muchas veces de sacrificar nuestro propio bienestar, nuestras propias comodidades, para que ellos los tengan. Por tanto, si se va a hacer una regulación para este tema, también hay que contar con la problemática real que vive el mundo del circo, que muchas veces los políticos o desde un despacho se desconoce por completo. De allí el tema que nosotros estamos abiertos a una mesa redonda con animalistas, con políticos, para que cada uno exponga sus puntos de vista, cada uno exponga sus necesidades y todos juntos se haga realmente un proyecto bueno para los animales y justo para todo el mundo. Esto creo que es muy, muy importante. Si no se hace así, llevando a cabo una prohibición no se consigue nada, absolutamente nada. ¿Cómo regular el tema de los animales? Pues bajo mi punto de vista podemos tomar lo mejor de cada país europeo, lo mejor, lo más coherente y lo más que opte por el bienestar de los animales de Inglaterra, de Francia. Es volver a lo mismo, es sentarse, es tomar lo mejor de cada país y hacer una regulación que sea realmente pionera, que sea realmente ejemplar para los animales y para los circos con animales y para el bienestar del público. En el circo americano estamos tan convencidos, como en la mayoría de circos, de la calidad de vida que damos a nuestros animales, que realizamos en todas las ciudades a las que asistimos jornadas de puertas abiertas completamente gratuitas. Para que no ya el zoíbre, el veterinario, sino que también el público, el ciudadano, con sus ojos y completamente gratuito, vea cómo viven nuestros animales, vea cómo se les alimenta, vean los niños, se lleven un papelito científico con las características de estos animales. También aportaremos estas pruebas. En Valencia, ahora donde vamos a estar, vamos a tener dos jornadas de puertas abiertas. Esta es, a mi forma de ver, la forma de entender el circo hoy en día. Dar a conocer los animales al público, que vean cómo viven, que se informen, que sepan, que los animales sean una parte más de su cultura en todos los aspectos. Y así, pues con lógicamente controles veterinarios, Seprona, documentación, microchip, todo lo que tenemos ahora en día, que se puede mejorar, trabajemos para mejorarlo, todos juntos, todos de la mano. De nada sirve que vayamos unos en contra de otros. Tenemos que estar todos unidos para realmente velar por el bienestar de los animales. Si no lo hacemos así, serán intereses encubiertos, a lo mejor intereses políticos, a lo mejor intereses animalistas, a lo mejor buena fe o mala fe. Será todo menos el bienestar realmente de los animales, que es para lo que estamos aquí, para luchar para su bienestar. Honestamente, como decía la señora de Ciudadans, es cierto que estamos aquí, estamos siendo escuchados y todo eso, pero pienso, me alegra mucho, muchísimo también luego lo que ha dicho el señor de Convenirse y Unió, de que si ha habido algún error se está para enmendarlo, que si no han habido ciertas comparecencias puedan estar. Creo que es de derecho que estén, porque al igual que se recoge, como decía antes, la parte científica que van a presentar los animalistas, también tenemos una parte científica con datos objetivos y reales y queremos y estamos orgullosos de que se escuche, de que se vea, de que se conozca realmente el circo. Por otra parte, aparte de una mesa redonda, yo pienso que lo que realmente tiene que hacer el mundo de la política es acercarse al circo.
Nosotros estamos allí, estamos abiertos a todo el mundo, a animalistas, a políticos, a ciudadanos, a través de nuestras jornadas de puertas abiertas. No tenemos nada que esconder, nada. Nuestros animales están a la vista, pero necesitamos que el mundo de la política nos escuche, que el mundo de la política se acerque, que el mundo de la política hable sobre el terreno con nosotros y vea sobre el terreno cómo viven los animales, la realidad de los animales artistas en el circo tal y como se entiende hoy en día. Repito, si hay alguien que hace mal las cosas, que se le quiten los animales, que se le quite la licencia para actuar o lo que sea, pero la política tiene que ser más cercana al mundo del circo. Tiene que venir a vernos, tiene que venir a ver nuestros ensayos, tiene que venir a ver en persona cómo se hacen las cosas. No se pueden únicamente basar en vídeos que le traen asociaciones animalistas, repito, en la mayoría de los casos sin decirle de dónde provienen esos vídeos, qué fecha tienen, de qué circo son, sin dar un nombre, ya metemos al circo en el mismo saco, a todo el mundo del circo en el mismo saco. Esto creo que no puede ser así. Me decía el señor del Partido Socialista, ¿qué mejor, qué más se puede hacer, en qué se puede mejorar y todo esto? Pues todo, todo se puede mejorar, todo puede evolucionar, todo debe evolucionar. Para eso, repito una vez más, tenemos que estar abiertos unos a los otros, a tener reuniones constructivas para poder hacer más y mejor por nuestros animales. O sea, eso es fundamental. Pero aparte de todo, y pienso que el Partido Socialista, la misma palabra de su fundación lo dice, Partido Socialista Obrero Español, o PSC, Partido Socialista Obrero Español. Los circos somos obreros. Somos obreros. Igual que nuestros animales tienen derechos, nosotros también tenemos derechos como trabajadores. ¿Dónde está el derecho de nuestras familias si nos prohíbe actuar, si nos prohíbe trabajar? ¿Dónde está el derecho a llevar para adelante a nuestras familias, a cuidar a nuestros animales, a ganarnos la vida? Un derecho que la propia Constitución catalana y española recoge, ¿por qué se vulnera de esta manera? ¿Una prohibición recoge el derecho de la gente a ganarse la vida? Yo creo que una regulación recoge el derecho a trabajar y que a los animales vivan dignamente. Pero si hacemos una prohibición, ya estamos vetando el derecho de unas personas al libre trabajo y al libre comercio. Y pienso que esto también es muy contradictorio. Entonces, las familias con animales artistas, los adiestradores, todas las familias que viven directo o indirectamente del trabajo con los animales, deben tener derecho también a trabajar. Igual que hay el derecho de los animales a su bienestar, también está el derecho a trabajar y a poder ganarse la vida. Pienso que esto es muy importante también. Sobre el tema que decía el señor de Conveniencia y Unión, disculpe que no recuerde su nombre, el señor Bruno, usted nos dice de aportarle pues pruebas, dosieres, pruebas de vídeos, todo. No hay ningún problema. Nosotros, por ejemplo, en nuestras propias redes sociales, en el Facebook, en el Twitter y todo eso, aparte, todo esto ponemos vídeos de cómo viven nuestros animales, de cómo se cuidan, de las áreas de esparcimiento que tienen y todo esto. Pero estaremos encantados de traerle todo tipo de material que ustedes nos pidan para que vean que se hacen bien las cosas y que queremos hacerlas aún mejor. Estoy encantado de traer todo este material. Si tenemos veterinario propio, sí, tenemos un veterinario que además es especializado en animales exóticos, tienen un centro en Madrid. Él cada semana, mensualmente y trimestralmente, viene a pasar los controles de todos los animales, vacunas y todo esto, y tiene incluso un centro quirúrgico que si algún animal necesitara de una operación de urgencia o lo que sea, lo puede tener. Todo esto en colaboración con los veterinarios locales que vienen a visitar el circo, más entidades como el Seprona o el Soibre. Pero nosotros, pagado por nosotros, tenemos un veterinario que lleva a cabo todos los controles sanitarios, guías sanitarias, todo lo que se nos exige para el bienestar de los animales y que luego otros veterinarios y otros organismos controlen el trabajo de este veterinario. Por tanto, la salud de nuestros animales está garantizada todo el tiempo. Y ya por último, recalcar eso, que son especializados en animales de todo tipo, pero sobre todo animales exóticos, elefantes, fieras, todo tipo. Por tanto,
creo que hacemos las cosas bastante bien y si tenemos que mejorarlas, trabajaremos codo con ustedes, los políticos, los señores políticos y con los animalistas para llegar cada día más lejos en el bienestar de nuestros animales. Molt bé, moltes gràcies, senyor Fangioni. En tot cas, si hi ha algun requeriment d'ampliació en base a propostes que s'ha fet, ja es farà. Moltíssimes gràcies per les seves aportacions. President. I atès que el senyor Pils... Aprofitant que ara som tots els portaveus, hi ha hagut un requeriment d'ampliació de compareixences, podem quedar-nos els portaveus i comentar-ho amb vostè? Si volem, si volem ho enllestim ara mateix. I atès que el senyor Pils no ha comparegut, de què hauria la compareixença? Per tant, en tot cas, els portaveus ens quedem un momentet i la comissió continuarà a les 4 de la tarda.